bon vespre. Avui tenim l'activitat número 69 de la Gota Catalana per recuperar la llibertat de Catalunya i reconstruir la nació catalana, en què ens esforcem a convidar persones que ens puguin donar elements que ens permetin anar recuperant els nostres orígens, la continuïtat del nostre avantpassat, per poder tenir ara força suficient per guanyar. I avui tenim Jordi Castellà, que és un polític regidor de Canet, és a dir, que és un polític dels que accepten una invitació del plural de 21, ai, de la Gota Catalana. Un valent. Un valent, exacte, gràcies. És també advocat, és telemàtic i és un apassionat de la història de Catalunya. I tant. I dedica moltíssimes hores, no remunerades, no com els que resulta que cobren i després no investiguen res seriós sobre el nostre passat i la realitat de la nostra història. I avui ens aportarà elements per una controvèrsia que de tant en tant surt una mica, però que hauríem d'aclarir molt més sobre quin és realment l'origen del mot Catalunya. Hi ha diverses hipòtesis que ens explicarà i després proposarà la seva fruit de la seva pròpia investigació. Doncs molt benvingut, Jordi, moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. I al final hi ha preguntes, no? I tant. Al final, totes aquelles persones que vulguin fer alguna consulta o algun aclariment, doncs aquí estem a la seva disposició, només faltaria. En primer lloc, agrair al Lluís Botines que m'hagi convidat, agrair a tots els assistents que estiguin aquí amb tots nosaltres, també als teleassistents que estan connectats al YouTube, i espero que aquesta conferència doncs, sigui del vostre grat i que aquesta informació doncs, que comentarem doncs, serveixi doncs, per aclarir un enigma doncs, que fa mil anys que dura, que és l'origen del mot Catalunya. I sense més dilacions, si us sembla bé, anem a començar. Molt bé, començarem amb la primera diapositiva. Com veieu, aquí tenim una imatge molt interessant de les Constitucions catalanes. Aquesta imatge l'he posat a propòsit perquè, si veieu, les Constitucions catalanes, el terme Catalunya està escrit amb TH. Això va ser així fins al segle XX. De fet, va ser Pompeu Fabra qui va eliminar l'H muda de la nostra ortografia, del 1918 al 1931. Però abans, Catalunya sempre s'havia escrit amb TH. I és molt important que l'ortografia antiga de Catalunya doncs no s'hagi perdut, perquè si s'hagués perdut és un signe distintiu de l'origen de Catalunya. Per tant, quedeu-vos amb aquest concepte que Catalunya s'escrivia amb TH perquè després veureu el significat d'aquesta paraula. Molt bé, continuem. Espera, ja veurà. Un moment, aquí. En primer lloc, esmentar que els primers escrits en català són del segle XII. I que la primera vegada que apareix el terme Catalunya, això encara no és absolutament cert, perquè ja us explicaré que hi ha unes cartes d'Urbà II, que era el papa que va fer la primera creuada, on esmenta els comtes catalans. Per tant, ja esmenta, estem parlant del 1088-1096, no hi ha certesa amb la data, però ja esmenta el terme català. Per tant, aquesta podria ser el primer escrit, el 1115, però si donem per vàlides aquestes cartes d'Urbà II, hauria sigut molt abans, fins i tot. Molt bé, continuem. Aquí veieu una gràfica molt interessant. És la classificació lingüística del català. Per què és important aquesta classificació lingüística? Doncs perquè sabem quina és la família lingüística de la nostra llengua. Com podeu veure, la nostra llengua forma part de la família lingüística de les llengües galoibèriques, de les llengües galoromàniques i de les llengües occitanoromàniques. I per què és això així? Doncs perquè l'origen de la nostra llengua és fruit d'un desenvolupament gradual a partir d'altres llengües. De fet, té un substracte celta i un altre substracte romànic o llatí. Per aquest motiu està dintre de les llengües galoromàniques. Per tant, totes aquestes llengües i tots aquests colors que veieu aquí són famílies diferents de llengües galoromàniques, que van des d'Itàlia, des del nord d'Itàlia, tot el continent europeu i a la península
a Catalunya i als països catalans. Molt bé, continuem. Aquí veieu la distribució de les llengües. Com podreu veure, abans ho hem comentat, el galoromà té diferents llengües a la península itàlica, no? Tenim l'emilià romanyol, el ligur, el llombard, el piemontès, el vènet, el friolès, el ladí, els romans. Després tenim el francès, ja el continent francès, i tenim aquí occitano-romànic. D'aquí, del llemosí, que és una de les variants de l'occità, segons els estudiosos, provindria la llengua catalana. Per què és important destacar que prové del llemosí? Doncs perquè, curiosament, a Llemotges, que és la ciutat d'on prové el llemosí, és una de les ciutats que va afavorir Carlemany durant el seu regnat dels francs. De fet, va ser Carlemany qui va establir una abadia a Llemosí i va promoure la cultura i a més, la religió catòlica. Sobretot a la branca de Sant Benet. D'acord? Això és important que es digui perquè la família de Carlomagne, els seus avantpassats havien sigut bisbes de Metz. I per tant, doncs, és important que tingueu aquest concepte. Aquí també veieu la família iberoromànica i com veieu hi ha les llengües de la península, i d'Espanya. Però veureu que aquí no està englobat el català, perquè el català és una llengua galo-romana. I això és una descripció científica, no és un caprici que nosaltres haguem volgut tenir. Sí. Val. Molt bé, continuem. Ara us explicaré una mica les diferents teories de l'origen del mot Catalània. En primer lloc, us comentaré la de Gotolàndia. La de Gotolàndia seria terra dels gots. Aquesta és una teoria que no encaixa amb la realitat de Catalunya, perquè les lletres ja ho veieu que no encaixen i, a més, sobretot l'ensordiment de la G, la K i la conservació de la T intervocàlica normalment no s'hauria de sonoritzar. Aleshores, és ben clar que lingüísticament Gotolàndia i Catalunya és impossible. Per tant, és una de les teories que no s'encaixen. I a més, no s'encaixa perquè qui va alliberar Catalunya dels sarraïns van ser els gals, no van ser els gots. I els exèrcits gals van ocupar l'administració durant els primers segles. Per tant, és impossible que els gots fossin protagonistes i molt menys que els gots els hi donessin aquest territori gratuïtament, perquè això no passava mai. Quan els gals conquerien un territori, col·locaven a l'administració, això vol dir als comtats, doncs col·locaven els seus més afins. Molt bé, continuem. Utgergolan. Utgergolan o Utgercataló. Aquest era un príncep germànic, diu la llegenda, del segle VIII, que tenia un castell anomenat Cataló, i juntament amb nou barons de la fama va iniciar la reconquesta al costat de Carlemany. Avui considerat una llegenda tot plegat perquè no s'ha pogut identificar aquest Utgergolan ni els nou barons de la fama. Per tant, tot plegat sembla doncs, que és una novel·la romàntica, una llegenda romàntica de les moltes que hi havia en l'època medieval i que no passa de ser doncs, una bonica llegenda sentimental per donar explicació al nom de Catalunya. Després hi ha l'opció de Castlà. Castlà vol dir terra de castells. És una imitació una mica del que és Castilla, tierra de castillos. El castlà és una paraula d'origen llatí i el que vol dir és el que governava el castell. El castlà era el que governava el castell. El que passa és que l'evolució de castlà no és Catalunya, és castellà. D'aquí també el meu cognom. Aleshores, és impossible que si tenim una paraula llatina que es diu castlà, que va evolucionar en castellà i després en batlle, és impossible que evolucionés alhora també com a Catalunya o com a català. A part que en Catalunya és impossible que s'avingui, no? I tampoc porta la H intercalada, etc etc. Després hi ha la teoria dels lacetans. Els lacetans són un poble íber del segle III abans de Crist, de Catalunya, i en temps dels romans doncs, van ser coetanis. Però tampoc encaixa que lacetanos, catalanos, és difícil. Són unes teories forçades, perquè a més, com hem dit abans, s'ha de tenir molt present com va arribar a Catalunya doncs, a ser un territori sobirà, i és
Primer, gràcies a l'alliberament que van fer els francs, els francs carolingis, dels sarraïns, i per tant aquests no van tenir cap paper destacat, els ibers. En tot cas, si quedaven ibers, eren considerats hispànics i, en tot cas, doncs, van ser molt minoritzats després de la invasió dels gots i també de la invasió dels romans. Per tant, no els hi podem donar credibilitat a la possibilitat de que els lacetans siguin l'origen de Catalunya. També hi ha la possibilitat del Monte Catano. És una forma medieval de Montcada que degué generalitzar-se com a nom del país. Bé, això també és una teoria, doncs, localista, doncs, per indicar el nom de Catalunya, però realment no és massa versemblant. I després tenim aquí dues teories, la dels Catalauni, una és la del Bosch i Gimpera, que és una persona, doncs, que va fer uns estudis molt aprofundits sobre temes arqueològics i medievals i va arribar a la conclusió de que els Catalauni podrien haver sortit de la Bèlgica Secunda romana i podrien haver entrat dintre de Catalunya amb una migració cap al 350 o 250 després de Crist. I es podrien haver establert a la província de Lleida. Com a mínim, en Bosch i Gimpera els va localitzar en aquesta província. Quin és el problema d'aquesta teoria? Aquesta teoria pot ser certa, els Catalauni podrien haver fet aquesta migració, perquè de fet els Catalauni amb la Roma de Juli Cèsar eren aliats de Roma, igual que els rems, i per tant podria ser que tinguéssim la possibilitat de moure's i canviar, doncs, d'emplaçament, o com a mínim una part de la tribu, però tenim un problema, i és que la província de Lleida és l'última província que s'allibera dels sarraïns, i s'allibera el 1149. El 1149 el mot Catalunya ja existia, per tant aquests catalauni que poguessin existir des del 350 o des del 250 a la província de Lleida no podien tampoc ser protagonistes si estaven emplaçats a Lleida. Una altra cosa és si després es van moure pel territori català. Per tant, en principi, aquesta teoria també l'agafem en cometes. Podria ser certa si s'haguessin canviat de lloc i no s'haguessin establert únicament a la província de Lleida. Però això no s'ha demostrat fins al dia d'avui. Després tenim la teoria de l'Institut d'Estudis Catalans, que parla d'etimologia popular dels pobles. Què diu l'Institut d'Estudis Catalans? Doncs l'Institut d'Estudis Catalans diu, home, probablement deriva del poble catalauni, però no perquè sigui del poble catalauni, sinó perquè, com que hi va haver una batalla molt important, que era la batalla dels Camps Catalauni, doncs és possible que la noblesa visigoda, que hi havia en aquell moment a Catalunya, doncs l'anomenessin catalauni o catalans. Bé, aquesta teoria s'assembla una mica al tema del Futbol Club Barcelona, no? Que com que els hi deien culers, doncs ara tothom els coneix com els culers. Però bé, és una teoria, doncs, bastant poc substanciosa, no?, per explicar l'origen del mot Catalunya. I per ser l'Institut d'Estudis Catalans, doncs, haurien de tenir una teoria més ferma i més treballada. De fet, hi ha altres possibilitats que encaixen amb el terme catalauni i que tot seguit explicarem, i que jo crec que són les teories o que són les propostes que més s'apropen a la realitat que va passar, doncs, ara fa molts i molts anys i molts segles. Molt bé, comencem amb la Gàlia. Aquí tenim un mapa de la Gàlia, any 58 abans de Crist. Aquest és un any mític perquè Juli Cèsar, doncs, va fer la conquesta de la Gàlia. El primer que heu de veure és que aquí teniu la Gàlia Cisalpina, al nord d'Itàlia. Aquesta Gàlia estava dominada per Juli Cèsar. De fet, ell era dux de la Gàlia Cisalpina, a més de procònsul de Roma. I dux era una paraula llatina que significava general. Ell era el governador militar i civil de tota la Gàlia Cisalpina. I a mesura que ell va anar conquerint les altres terres de la Gàlia, com l'Aquitània i la Cèltica i la Bèlgica Seconda, ell va arribar a ser, doncs, dux de tota la Gàlia. Però ell va començar sent dux de la Gàlia Cisalpina. Aquí, si us fixeu, hi ha la Bèlgica Seconda, que seria aquesta part d'aquí, i la Bèlgica Primera, que seria la part que dona aquí, al mar. Veieu la ciutat de Reims, o Remi, aquesta ciutat una miqueta més avall, i posa Meldi Catalauni, que vol dir camps catalàunics.
per fer la traducció. Els Remi eren la tribu més important de la Gàlia Seconda i jo diria que de tota la Gàlia. Té una particularitat. Si veieu, al voltant dels Rems hi ha tota una sèrie de tribus més petites, com els Catalauni o els Fuessons, per exemple, que envolten els Rems. Això per què era? Doncs perquè les tribus tenien un creixement circular. D'aquesta manera estaven defensades per davant, per darrere, pel nord i pel sud. I d'aquesta manera, si algú volia atacar la tribu principal, primer havia de passar per totes aquestes tribus que envoltaven a la tribu mare o a la tribu més gran. Era un mitjà més d'autodefensa. Per exemple, la tribu dels Catalauni estava doncs, a uns 50-60 quilòmetres de Reims, el que és avui la ciutat de Xalons. Quina particularitat té el terme Catalauni? El terme Catalauni té una particularitat important, perquè vol dir els millors guerrers. Això fa sospitar que els Catalauni fossin una branca de la família dels Rems, especialitzada en la defensa militar o especialitzada en la guerra. Això era freqüent perquè els guerrers no treballaven, els guerrers només caçaven i defensaven les tribus. Per tant, és possible que els Rems tinguessin doncs, com un quartel, el que seria avui un quartel, amb la tribu dels Catalauni per defensar doncs al sud de la seva tribu, precisament de les incursions d'altres tribus que estaven properes o que podien estar properes. Per tant, aquesta és una possibilitat i, de fet, les tribus funcionaven més o menys així. També cal esmentar que a la Britània es van trobar els Catuvelauni, que eren una tribu que sembla que tenien parentesc amb els Rems. De fet, Juli Cèsar, en les seves cròniques de l'Obelo Gallico, esmenta que s'ha trobat amb els Rems i li diuen, no, són els Catuvelauni, diu, són iguals. Doncs ell comenta que són iguals. De fet, sobre els Rems, que és una tribu que en parlarem sovint en aquesta presentació, aquesta conferència, en Juli Cèsar diu que és la tribu més valenta de tota la Gàlia. I, a més, la de més noble llinatge. Hem de saber que, segons la llegenda, Rems va ser fundada per Rem, que era amb Rèmulo, el fundador de Roma. Per tant, segons la llegenda, un dels fundadors de Roma també va fundar la ciutat de Rem. Això és possible perquè els Rems es van federar amb l'imperi romà, quan Juli Cèsar va arribar, i això els va permetre conservar les seves lleis i conservar també doncs, la seva manera de ser, la seva idiosincràsia. I va ser la ciutat més llatinitzada de tota la Gàlia. Va ser la ciutat de Reims. Després ho explicarem amb més profunditat, però quedeu-vos amb la ciutat de Reims, perquè va ser una ciutat que va tenir una importància grandiosa després amb el regne carolingi dels francs. Molt bé, continuem. Aquí també veieu Duro Catalanorum i Catalaunum, que veieu que s'escriu també amb TH, i Duro Catalauni. Aquestes són els diferents noms que va agafar la ciutat dels Catalauni, on estaven principalment establerts. Molt bé. Com us ho he explicat abans, hi havia aquesta migració, i això explica, bàsicament, doncs, que hi va haver doncs, una migració important, no només dels Catalauni cap al sud de França, sinó també la tribu dels Volques i dels Tecnosages. Això està comprovat i no hi ha cap discussió científica de que aquestes dues tribus van arribar fins al sud, el que és ara el Rosselló, i que eren veïns precisament dels Rems i podien ser també doncs, diferents branques de la família dels Rems. Per tant, és factible doncs, que els Catalauni també acompanyessin aquestes tribus doncs, en les seves expedicions o en les seves visites a la península. De fet, els Rems està absolutament acreditat que tenien comerç amb Hispània i això doncs, ho certifica doncs, amb els diferents, en les diferents trobades arqueològiques on es troben doncs, productes d'origen hispà a la ciutat de Rems. D'acord? Molt bé, continuem. Aquí ja hem parlat de la conquesta de Lleida. Aquí veureu la península l'any 1080.
Com us deia, tant Saragossa com Lleida com Tortosa doncs pertanyien a diferents taifes sarraïnes, d'acord, omeies, i no estaven alliberades. Per tant, Catalunya, i el terme Catalunya ja existia, el 1115 ja comença a trobar escrits, i després amb la carta d'Urbà II, el 1080, per tant, és improbable que si aquí hi havia alguna colònia dels catalauni, doncs fossin ells els protagonistes. Tot i així, aquí al nord, al Rosselló, sí que hi havia els volques i els tecnosages, que com he dit abans, podien ser una branca dels rems perfectament. I per tant, doncs, podrien ser també protagonistes de l'alliberament de Catalunya, perquè, com sabeu, els aquitans van ser els primers a frenar la batalla de Tolosa a la conquesta sarraïna del continent europeu. Abans que Carles Martell, Eudes I d'Aquitània, dux d'Aquitània, va frenar doncs, els sarraïns. Després va venir Carles Martell a la batalla de Poitiers. Molt bé. Continuem amb la Fundació de Catalunya. Orígens i documents. Aquí tenim Fidel Fita Colomer. Fidel Fita Colomer era acadèmic numerari de la Reial Acadèmia de la Història i, a més, era d'Arenys de Mar. Ell va fer un escrit el 1902, quan vivia a Madrid, perquè ell era eclesiàstic, però estava especialitzat en estudis d'història, i li van demanar el porqué del nombre Catalunya. I aleshores ell va començar a pensar a veure com podia ser això, i us he posat aquí l'últim escrit d'aquest estudi que ell va fer, bastant ben treballat, i aleshores comença dient «Cuándo y por qué empezó a nombrarse Cataluña?» i diu «Ya se ha visto que a fines del siglo VII, en las Cortes del año de 1188, perdó, al segle XII, se usó el adjetivo latinizado de catalaunos». I després diu més tard, don Ramon Berenguer III, per a sojuzgar les Baleares, als anys 1113-1115, va fer una expedició i en aquesta expedició l'anomenen com a Dux Catalanensis i Catalanicus Heroes. I després, més a baix, aquí també ho he assenyalat en groc, diu que en una escritura de l'any 844, això és molt anterior, quan comença a alliberar-se el territori català, ja es denomina Catalàunia i diu qual fue esta razón etimológica de la palabra catalanes que los autores árabes dan por corriente al principio del siglo VIII. Diu, fàcil és conocerlo. Bé, això que ens indica és que Fidel Fita Colomer doncs, tenia algun document o alguna escritura, com ell diu, on els àrabs, i aquí us posa la traducció en àrab, si ho veieu aquí, us posa la traducció en àrab, ja anomenava catalans aquells que venien doncs, a fer-los la guerra. Però, és clar, hem de contextualitzar. Els àrabs, els autors àrabs, els únics que podien conèixer eren els nobles que venien a fer-los la guerra, no els soldats. Els soldats no els podien conèixer. I com a molts sabien doncs, que eren un exèrcit franc. Si ens deien catalans era perquè algú s'havia presentat així. I això era corrent perquè quan, per exemple, el setge de Girona o el setge de Barcelona, són setges que duren mesos. El de Barcelona diuen que pot haver durat un o dos anys, el 801. I per tant, en aquests setges hi havia moltes parlamentacions, molts diàlegs entre uns i altres. I aleshores era normal doncs, enviar emissaris a Barcelona i en allà establir doncs, relacions diplomàtiques de dir, bueno, escolta, nosaltres volem entrar, vosaltres heu de sortir, no, nosaltres no volem sortir, vosaltres qui sou? Nosaltres som els catalans o els càtals. Per tant, si en Fidel Fita Colomer no ens enganya, i no tenim per què creure que ens enganyés, perquè era acadèmic numerari de la Reial Acadèmia de la Història Espanyola, i si ell escriu això, doncs aquests escrits on figura la paraula català dels àrabs, doncs havien de ser correctes. I per tant té tot el sentit del món de que aquells que van arribar a alliberar Catalunya ja fossin anomenats pels àrabs càtals. Però per què? Perquè ells mateixos es presentaven com a càtals. Perquè si no els àrabs no sabien, més que eren uns francs que els arribaven i no els coneixien com a francs, els coneixien com a càtals. Per tant, aquesta dada és molt important, molt rellevant. Començaments del 8è? Estem parlant del 844, a mitjans. A mitjans del segle IX. Doncs si és el 8è són 700.
sigui, 700 i escaig. Sí, nosaltres hem de pensar que el 785 s'allibera a Girona i el 801 s'allibera a Barcelona. Per tant, que hi hagin autors que el 844 ja parlin dels càtals o dels catalans, ja vol dir doncs, que ja havien tingut unes relacions i ja havien perdut dues ciutats molt importants, Girona i Barcelona. Per tant, és versemblant el que ens diu en Fidel Fita Colomer. I encaixa perfectament amb el que després desenvolupem. Molt bé. De fet, el 988 hem de dir que arriba al Principat de Catalunya. A partir del 988, després de que Borrell II deixés de retre vassallatge al rei franc Hug Capet, que és el primer de la dinastia Capet, els comtes de Barcelona passaran a anomenar-se prínceps, primus inter pares. Però prínceps no està referit només a que pugui ser un principat, sinó que és el principal, el comte principal. També veurem que a part de comtes també eren ducs, els nostres comtes. Què vol dir? Doncs generals, els primers generals, i per això eren els prínceps. De fet, Carles Martell, que és l'iniciador de la dinastia carolíngia, era dux prínceps francorum. Era el general principal de França, o en aquest cas dels francs. Per aquest motiu, doncs, podem entendre que Hug Capet, que era carolingi, perquè tota la dinastia comtal catalana és carolíngia, i això després també us ho explicaré, doncs és normal que ell, quan es trenca el llinatge carolingi, perquè l'últim rei carolingi mor sense descendència, aleshores fan una votació entre els nobles, també els anomenen magnats, però haurien de ser els nobles principals del regne franc, fan una votació i escolleixen a Hug Capet, que curiosament és el dux prínceps d'aquella època. Per tant, Hug Capet també era dux prínceps abans de ser coronat rei dels francs. Això també és molt interessant saber. També tenim que el comte Berenguer, Ramon Berenguer I és anomenat príncep de Barcelona. Què vol dir? Doncs que al començament no estava massa clar el terme Catalunya per estendre's en el territori. Però sí el terme Barcelona perquè era un territori que ja s'havia conquerit. Per tant, encaixa perfectament amb el que ens ha dit en Fita. En Fita que ens diu? Que ens anomenen catalans, càtals. Però nosaltres conquerim Barcelona. Per tant, encara que siguem càtals, que ens fem príncep de Barcelona, perquè és la ciutat principal que hem conquerit. També parlem de la marca d'Osona, d'acord, o del comtat de Girona. De fet, hi haurà diferents principats a Catalunya. Hi haurà el Principat de Barcelona, hi haurà també el Principat de Girona i també el Principat de Tarragona. Hi haurà diferents principats. Com us deia, Ramon Berenguer I consta en l'acte de consagració de la Catedral de Barcelona, el 1058, doncs com príncep de Barcelona. També hi ha diverses referències al príncep en diversos apartats dels usatges de Barcelona, que eren com les lleis que utilitzaven en aquella època per administrar-se, i que parlen en l'usatge 65 de les Corts de 1064, on s'anomena Ramon Berenguer I i el modís de la marca com a prínceps del Principatus. Per tant, aquí ja tenien clar que era un principat. Clar, hi ha molta gent que no entén què és un principat. Jo ara us ho explicaré. Un principat era un territori sobirà que pertanyia al regne. No era independent del regne, pertanyia al regne. Però era sobirà. Era sobirà a l'hora d'administrar-se i a l'hora de legislar i a l'hora de fer tot. Però tenia una dependència del regne o de l'imperi franc. Evidentment, el 988, quan canvia la dinastia, sembla ser que Borrell II, que és carolingi, no li agrada el canvi. I segurament devia votar en contra. Per aquest motiu, ell es proclama príncep. Per tant, ja està creant el seu espai sobirà. Diu, jo ja no sóc un vassall, jo ja sóc sobirà d'aquest territori i, per tant, em declaro príncep. Però és que això que va fer amb Borrell II també ho van fer a Lieja, que és on va néixer en Carlemany. També ho van fer a Flandes, també ho van fer a Britània, i durant els següents anys i segles ho van fer fins a 52 principats al regne de Lotaríngia o al Sacre Romano Imperi Germànic.
52. Per tant, no era res estrany declarar-se principat. I, de fet, l'evolució de dux passa per després príncep. Dux, príncep, principat. Per tant, el que va fer amb Borrell II era del més corrent, no va fer res extraordinari. Molt bé, continuem. En Ramon Berenguer III, en el jurament de vassallatge dels fets dels homes de Carcassona, el 1107, també en els diferents cavallers que apareixen relacionats, hi ha diferents cavallers amb el nom de Catalauig, Raimundi Catalán i dos Arnal Catalán. També us explicaré després, quedeu-vos amb el mot catalán, perquè és, una, és un diminutiu de càtal. El diminutiu de càtal és catalán. I Ramon Berenguer IV apareix ja com a príncep de Catalunya. D'acord? Bueno, aquí hi ha Jaume el Conqueridor, per descomptat, Catalonia Universa, etc etc. Molt bé. Aquest és el primer escrit, si no tenim en compte les cartes d'Urbà II, que són molt anteriors, i que són molt interessants perquè Urbà també era de Reims. Urbà també era de Reims, era d'un poblet molt proper a Reims i havia sigut escolaritzat o ensenyat dintre l'abadia de Reims. I diuen les cròniques que també va ser qui va intermediar perquè Ramon Berenguer II es casés amb una princesa normanda de Sicília que es deia Mafalda de Puglia. Diuen que ell va ser el que va intermediar amb els comtes catalans. I aquestes cartes els anomena comtes prínceps catalans. O sigui que és una carta molt interessant. I en aquesta carta, que normalment ell enviava als diferents territoris del món cristià perquè fessin la creuada per recuperar Jerusalem, en aquest cas els hi diu que no vagin a Jerusalem, que la seva tasca és tan important aquí, a Hispània, com la que aniran a fer els creuats a Jerusalem. Tot i així, un dels caps d'aquesta creuada serà Ramon Berenguer IV, Bernat IV, que serà el comte de Tolosa, que era cosí de Ramon Berenguer II. Per tant, els catalans hi estarem representats a les creuades, d'acord? Bé, fixeu-vos en aquests textos que he tret d'aquest llibre, que és molt important. És el primer document que hem pogut analitzar. Aquí veieu catalanesque, cristians catalans, catalanensi de litore, litoral català, catalània tota, tota Catalunya, la traducció, dux catalanensis, general català, i catalanicus eros, heroi català. Aquest és un llibre que van fer els pisans. Els pisans, en aquella època, eren protectors del Sant Pare. Vull dir, poca cosa. Els pisans i els normands eren protectors del Sant Pare. I fan una croada pisano-catalana perquè surten des de Pisa, hi ha un temporal i acaben a Barcelona. És una cosa una mica curiosa, però s'explica així. Hi ha un temporal al Mediterrani i acaben, en comptes de Mallorca, acaben a Barcelona. I allà a Barcelona doncs, parlen amb el Ramon Berenguer III i li diuen, escolta, nosaltres no veníem a Barcelona, anàvem cap a Mallorca perquè allà hi ha els sarraïns i volem doncs, conquerir-los. Aleshores el Ramon Berenguer els diu, home, si us espereu uns mesos ens hi apuntem. I aleshores s'hi van apuntar, van conquerir la illa i els pisans doncs, van fer un romanç on explica doncs, les gestes de Ramon Berenguer III, que va ser el gran heroi d'aquella batalla i d'aquella croada. I aleshores doncs, l'anomenen dux catalanensis i anomenen Catalània. D'acord? Si us fixeu en totes les derivacions, és càtal, càtal, càtal per tot arreu. Això què ens indica? Doncs que l'arrel de Catalunya probablement és càtal. Perquè si a tot arreu hi trobem i l'únic que fan és fer doncs, derivacions, doncs càtal ha de ser l'arrel. Per tant, quedem-nos amb el concepte de que l'arrel de Catalunya és càtal. Pels textos que hem pogut trobar. Molt bé.
Aleshores jo vaig començar a pensar i a donar-li voltes, home, si l'arrel és Catalunya, perdó, l'arrel de Catalunya és càtal, doncs en els escrits, quan es fa una abreviació, també s'ha de posar càtal. I sí, sí, ho trobem perfectament. Aquí, per exemple, això és un llibre que fa de Sant Medir, que fan a Sant Cugat, al monestir de Sant Cugat, i ho veureu aquí, Ditxos català, i càtal en majúscula. Però és que a mi, aquí, a la pàgina 43, posen càtal punt. Això vol dir que no continuen escrivint Catalunya perquè és una abreviació. D'acord? I com a textos d'aquests on càtal és l'abreviació de Catalunya, han estat ple. Us he portat aquest, però en podríem portar molts d'altres. I aquest text és del 1733, per tant, no és tan antic. Però continuem. És que també hi havia monedes, aquí ho veurem, príncep càtal, d'acord? Príncep vol dir de principat, punt. Càtal de Catalunya. Ho veieu? Càtal és l'abreviació de Catalunya. Per tant, fins i tot una moneda oficial, que a més, aquesta moneda és de Ferran VII, i Ferran VII era un rei espanyol. Per tant, si ells ja ens feien l'abreviació d'aquesta manera, doncs devia ser veritat que l'abreviació de Catalunya és càtal. Avui li posem cat, però l'abreviació correcta hauria de ser càtal. I aquí hi ha diferents monedes. Aquesta és 6 quarts del 1810, 3 quarts del 1811, 2 quarts del 1813, i aquest és d'Isabel II del 1836. Serien 3 quarts. Veieu aquí també, príncep càtal. Molt bé, per tant, jo crec que queda més que acreditat que càtal és l'arrel del nom Catalunya. Molt bé, però què vol dir càtal? Aquesta és la gran pregunta següent que ens hem de fer. Un cop hem determinat que càtal és l'arrel de Catalunya, hem de saber què vol dir càtal. Doncs ara veurem l'origen i significat de la paraula càtal. Bé, els càtals, per començar, hem de dir que és un nom celta. Un nom celta i, a més, compost per cat, que vol dir batalla, i val o fal, que vol dir regla o governant. La traducció que ens donen els irlandesos, que són els que han conservat el nom de càtal, que encara avui és viu, i és un nom que utilitzen doncs, per la seva canalla, pels seus nens, vol dir doncs, qui regula, governa la batalla o qui és poderós en la batalla. Aleshores, aquí la gran pregunta és, a veure, en una batalla, qui és poderós? El soldat o el general? Sembla que és el general. El soldat fa el que li manen. Qui regula la batalla? Qui fixa les regles de la batalla? El soldat o el general? El general. Qui governa la batalla? El soldat o el general? El general. Per tant, hem d'arribar a la conclusió de que càtal era general o cap de guerra, com li solien dir els romans a les altres tribus, dels celtes. Per tant, càtal i general o cap de guerra són la mateixa cosa. De fet, la traducció seria dux, cap o líder. A les cròniques de Juli César, de Bello Gallico, ell es refereix a molts oponents com a dux. Per què? Doncs perquè ell estava escrivint al senat romà. Aquestes cròniques les llegien doncs, els senadors romans, no les llegia el poble. Eren cròniques doncs, que anaven al senat, perquè el senat volia saber què feia Juli César a la Gàlia. I per tant, ell havia d'explicar als senadors amb qui s'enfrontava. I havia de dir, doncs mira, m'he enfrontat amb la tribu aquesta dels Suessons, per exemple, i m'he enfrontat amb el dux Catalamandus, per exemple. O aquest, Vercingetòrix. Clar, ell havia d'explicar amb qui s'enfrontava i havia de determinar quin grau tenia d'importància aquella persona amb la que ell s'enfrontava. I per aquest motiu es veu totes les cròniques de Bello Gallico doncs, que anomena dux o rex, depenent si eren reis o eren generals. Molt bé, per tant, per extrapolació seria general, cap o líder. Hi ha diferents variants de càtal i això és molt interessant perquè la seva evolució és molt semblant a la que ha tingut després Catalunya. Càtail, catalain, càtel, càtelin, càjal, càlan, càrding, charles. Carles també era una de les evolucions de càtal. Això és molt interessant,
perquè tota la dinastia carolíngia té 10 Carles i la comença Carles Martell. Per tant, aquí ja veiem com aquest nom de Carles potser no era perquè li agradava als pares, sinó perquè volien significar en Carles Martell, doncs, que era doncs, un general, un home que governava les batalles, d'acord? I el diminutiu de Càtal, i això és superinteressant, i això ens ho diuen els mateixos diccionaris celtes, és catalan, amb TH, catalan. O sigui que si tu li preguntes què és un catalan, a un irlandès et dirà que és un càtal. Un catalan és un càtal. I així ho tradueixen en els seus diccionaris. Aquí veieu Vercingetòrix, que era per antonomàsia doncs, el càtal més conegut i admirat doncs, per totes les guerres de les Gàlies. No? De fet, els gals, i ara ho veurem, tenien una divisió piramidal. A baix, com sempre, estaven els esclaus, que normalment eren persones d'altres tribus que havien conquerit. Després hi havia els homes lliures, que normalment doncs, eren o agricultors, o eren caçadors, o eren artesans. Després hi havia els guerrers, que el que feien era caçar i preparar-se per la guerra. Dintre dels guerrers hi havia els catalauni. Els catalauni eren els favorits, eren el millor guerrer, d'acord? I després hi havia els dirigents, on podíem tenir el capdí de la tribu, vol dir el cap de la tribu, que es deia Conan, el nom. Després, d'aquí Conan el bàrbar, vol dir el cap de la tribu. Després tenim el càtal, que era el cap de guerra, era la persona que dirigia a les tropes o als exèrcits, depenent del volum de la tribu, doncs cap a la batalla. I després tenim el druida o el sacerdot o el metge. El druida, de fet, feia una mica de tot, valia per tot. Per conseller, per metge, per sacerdot, valia per tot. El terme dels catalauni és molt interessant explicar-lo. Mireu, els gals tenien un sistema que encara que els romans deien que eren molt bàrbars i molt incivilitzats, doncs ells eren més civilitzats que els romans. Perquè quan dos tribus gales tenien un enfrontament entre si, el que feien era trobar-se i aleshores discutien el tema. Si no es posaven d'acord, ho deixaven tot a la justícia divina. I què era la justícia divina? Doncs era un duel a mort entre els favorits, els catalauni, de cada poble. Si, per exemple, els Suessons i els Rems discutien doncs, per unes terres de caça i no es posaven d'acord per qui havia de tenir aquestes terres, doncs es trobaven, ells portaven el seu millor home, els altres també el seu millor home, feien un duel a mort i la justícia divina decidia qui tenia raó. D'aquesta manera s'estalviaven fer una guerra total entre les tribus i s'estalviaven matar-se entre les dues tribus sense complexes. No? Era una manera d'evitar les guerres. Vosaltres us imagineu ara el Putin i el president dels Estats Units, el Joe Biden, portant el seu millor home per discutir qui té raó amb el tema d'Ucrània? Doncs aleshores ells no tenien armes nuclears i aleshores feien això per evitar la mort de les seves tribus. Si no hi havia manera, i no es posaven d'acord, i a més que quedaven empatats, perquè podia ser que els dos morissin, doncs aleshores potser sí que arribaven a la guerra. Però no era usual. De fet, hi havia centenars de tribus a la Gàlia. I això demostra que aquest sistema funcionava i funcionava molt bé. El sistema dels catalauni funcionava molt bé. De fet, el terme camps catalauni, el que vol dir és el camp de l'honor on es feia la justícia divina. O sigui, el camps catalauni era el lloc on es trobaven, d'acord, aquestes tribus per discutir i per fer aquests duels entre les diferents tribus. De fet, els duels continuaran en l'època carolíngia i... Per posar-vos un exemple, el primer comte de Barcelona, el comte Barà, perd el càrrec per un duel. Hi ha un noble, que és el preferit de Lluís el Pietós, que li diu que no és lleial al rei. Bueno, en aquell moment era el príncep. Era rei d'Aquitània, però era príncep dels francs. Li diu que no és lleial. I aleshores el comte Barà, ofès, diu, doncs anem al camp de l'honor i allà dirimim per justícia divina, qui té raó? I va anar al camp de l'honor i va perdre. I
Per aquest motiu, després de 20 anys de ser comte de Barcelona, doncs va perdre el comtat de Barcelona, perquè va perdre doncs en el duel que el va enfrontar amb el preferit de Lluís el Pietós. Per tant, aquests duels continuaran i fins i tot en els furs de València estan redactades les normes de com s'havien de produir els duels. I una de les normes curioses és que hi havia d'haver igualtat d'armes. Què volia dir? Doncs que si tu t'enfrontaves amb un noble, l'altre també havia... O sigui, els dos havien de ser nobles, havien de ser d'una alçada més o menys proporcionada, havien de tenir les mateixes armes, per tant, no es valia fer trampes, eh? La justícia divina havia de ser de veritat, eh? Vull dir, aquelles dues persones havien de tenir les mateixes possibilitats de guanyar. I això és una cosa molt interessant, que és poc coneguda, però, de fet, el Cid Campeador, coneixeu el Cid Campeador? El Cid Campeador era un català únic. El Cid Campeador, li diuen el campeador perquè anava de camp en camp fent duels amb els seus adversaris. Per això se li deia el Cid Campeador, perquè anava de camp en camp fent duels amb els seus adversaris. De fet, era una forma, com una altra, d'aconseguir terres i privilegis, perquè amb la tradició històrica dels gals, si tu perdies, s'imposava la llei del vencedor. I per tant, l'únic que havies de fer és retar algú que tingués moltes terres o que tingués molts privilegis per tenir adquirits aquests privilegis, i és el que feia el Cid. El Cid anava a retar altres senyors feudals i així s'apoderava dels seus privilegis. O sigui, era una forma intel·ligent d'evitar la guerra però guanyar territoris. D'acord? Molt bé, continuem. Per tant, ja sabem que són els catalauni. Tu saps si els que perdien passaven a ser esclaus o no? Normalment els que perdien estaven morts. No, però sí, ja mort, no la vull dir. En els duels. Sí, en duel, vull dir, esclar. Però el que perdien era amb els seus seguidors, els que ell representava, passaven a ser esclaus. Bé, ara explicaré. El Vercingetòrix s'enfronta a Juli Cèsar i a la batalla que s'enfronta en Juli Cèsar ell la perd. I aleshores ell es presenta al campament de Juli Cèsar i entrega les armes. Ell això ho fa perquè Juli Cèsar perdoni els seus soldats. D'acord? Després Juli Cèsar no els va perdonar. Però això depenia, diguéssim, de la magnificència del general adversari. Però el que sí que havia de fer, i això ho marcava la tradició, era perdonar-los la vida. O sigui, la vida els havia de perdonar. De totes formes, normalment els gals, això ho tenien molt ben pensat, si, per exemple, hi havia una batalla entre diferents pobles gals i un altre poble perdia, el general gal s'entregava al general que l'havia vençut, aquest general, doncs, davant dels seus homes, era sacrificat, li donaven una espasa perquè ell es matés, ell s'havia de matar davant dels seus homes, i així salvava la vida dels seus homes. Els seus soldats tenien dues possibilitats, o ser esclaus o ser soldats de la tribu vencedora. Per tant, tenien aquesta possibilitat. Clar, normalment la gent triava ser soldat abans que ser esclau, però bé, hi havia gent de tot, eh? Molt bé, continuem. Aquí us poso diferents noms de diferents soldats, bueno, generals, com veieu aquí, per Catuena i Catuenus, que era nascut, que vol dir nascut del combat, aquest era Portugal. Per tant, ja veieu que el terme Catal o Cat va travessar tota la península. Catonatus, que vol dir fill del combat. Catumandus, que vol dir qui combat a cavall, d'acord, pels entorns de Marsella. Els catoriges i els catalaunis. Bueno, aquí en teniu diferents mostres. Bé, això ja ho he explicat, lo dels camps catalauni, que eren el lloc on es reunien. De fet, en els camps catalauni hi havia hagut moltes batalles. Aquí tenim el Dani Solano, em va trobar dos o tres batalles romanes. Els romans tenien l'avantatge de que com que el llatí era una llengua culta, doncs els romans escrivien el que passava. Els celtes eren llengües que s'anomenaven vulgars. Què vol dir? Doncs que eren llengües que no tenien escriptura. I aleshores, pel fet de no tenir escriptura, eren anomenades llengües vulgars i, per tant, no hi havia constància del que havia passat en aquells llocs.
però els romans sí que en els camps catalans en reporten com a mínim tres batalles molt importants, a part la més important, el 451 dels camps catalans contra Atila, el rei dels huns. Per tant, sembla que no va ser casual aquella batalla als camps catalans amb Atila. Molt bé, ara veurem el significat de Catalània o Catalunya. Creiem que és una paraula galorromana composta per cat, que vol dir batalla, val, que vol dir regla, governa o és poderós, i lània, que vol dir terra. Lània seria un derivat del llatí, que vol, de la paraula lan. Al ser una paraula galorromana, és una paraula composta per dues paraules de diferents orígens. Com veieu, del celta la paraula cat o càtal, i lània o land del llatí. Això era bastant usual perquè durant la romanització romana totes les llengües celtes que hi havia a la Gàlia van patir aquesta romanització. I per tant passava una mica com aquí a Catalunya amb el castellà, que hi ha moltes paraules doncs, que són barreja de català i castellà. I a vegades no sabem quina és la primera, si la catalana o la castellana o la barreja que hem fet. Doncs bé, això imagineu que és com la paraula paraigües, d'acord? Paraigües, però amb dues llengües diferents. I per què amb dues llengües diferents? Perquè hi havia dues llengües que estaven en aquell moment en el mateix territori, com ara aquí, el català i el castellà. Per tant, hauríem de pensar en una paraula catalano-castellana, o catalano-espanyola, doncs que s'hagués creat. Una cosa bastant probable i possible. D'acord, per tant, la traducció, diguéssim, sense fer interpretació, seria terra de qui és poderós en la batalla. D'acord? Aquesta seria la traducció literal. Traduint del llatí i traduint del celta. Terra de qui és poderós en la batalla. Aleshores, aquí hem d'interpretar. I hem d'interpretar què volia dir terra de qui és poderós en la batalla. Podem interpretar que era la terra dels líders, la dels caps o la dels generals. També podem interpretar que és la terra de Carles, perquè hem d'entendre que Càtal també és la seva evolució porta a Carles. Per tant, aquells que van crear aquesta paraula, que no és una paraula que es crea de forma natural, sinó que és una paraula que es fa consciència. I es fa consciència segurament per determinar aquest territori que es forma sobiranament. Vull dir que és una decisió política. Hi ha molta gent que pensa, no pot ser que fessin política a l'edat mitjana, i tant que en feien política a l'edat mitjana, com aquí, com a tot arreu. En el seu moment, ells van pensar, hem de posar-li un nom a aquest territori, que és sobirà, i hem de fer que sigui un nom que s'identifiqui en la nostra història i en el nostre context. Per tant, podria ser perfectament que fos terra de Carles o terra dels carolingis, perquè de fet la dinastia carolingia, ja us he explicat, que té 10 Carles en la seva dinastia. Per tant, és una cosa ben probable, del 690 al 987. Què vull dir amb això? Que podria ser també totes tres opcions, perquè el terme càtal podria anar bé per referir-se als generals que van alliberar Catalunya. De fet, qui allibera Catalunya tant a la batalla de Girona, en el seu setge, com a la batalla de Barcelona, és el dux Guillaume I de Tolosa, dit el Sant. Aquest és dux d'Aquitània i comte de Tolosa per voluntat de Carlemany, i a més era l'home de confiança que dirigeix els exèrcits de Lluís el Pietós per ocupar Girona i per ocupar Barcelona. Per tant, si hi ha un general al qual el tenim anorreat i silenciat, al qual li devem l'alliberament dels sarraïns, és Guillaume de Tolosa, dux d'Aquitània i comte de Tolosa. Per tant, té sentit que pogués ser terra del general o dels generals, perquè hi van haver molts ducs que van participar en aquestes batalles. També pot ser terra dels líders, perquè després els comtes van ser els líders dels territoris. Per tant, els comtes també podrien ser entesos com a líders. I després també podria ser terra de Carles i terra dels carolingis. Per tant, jo crec que Catalunya va ser una paraula que servia per tot. Era una paraula molt ben pensada, que es va crear i que servia per tot el que podia explicar la nostra història recent i fundacional. Per aquest motiu, era una paraula galorromana que es va fer a propòsit, agafant dues paraules, una celta i una altra llatina.
Molt bé. Tot això està molt bé, però hauríem de saber que el terme càtal de veritat es va utilitzar per aquells que manaven. Perquè si ho suposem, ens dirà algú acadèmic que això t'ho inventes. Però poderós en la batalla pot ser simplement això, poderós en la batalla. Com si et dic maco en la batalla. No vol dir res més. No, anem a donar-li una volta al tema. Resulta que els càtals es conserven a Irlanda, d'acord? I veurem que es conserven i que ens arriba aquest nom gràcies a Sant Càtal. Aquest sant d'aquí és Sant Cataldus, Sant Càtal. Era, doncs, fill de Munster, d'Irlanda, i arquebisbe. Patró dels normands sicilians. Abans ho he explicat que Ramon Berenguer II es va casar amb Mafalda, que era justament una princesa siciliana, i el seu pare era dux de la Pulla, d'acord? O sigui, també era general de la Pulla. I resulta que Sant Càtal era el seu patró. Per tant, ja no podem dir que en la corona catalana no sabien que era un càtal, perquè resulta que la Mafalda venia de Sicília i el patró dels sicilians era un càtal, d'acord? Però és que Sant Càtal, i això és molt interessant, és un sant de l'any 685 després de Crist. És un sant que va ser descobert a la seva tomba a l'any 1090. Què vol dir això? Doncs que quan es casa Ramon Berenguer II amb Mafalda, aleshores es troba la tomba de Sant Càtal, que era el patró dels normands. Per tant, era una persona, doncs, que se'l va trobar en aquell moment i el van berenar, doncs, els normands, doncs, amb gran alegria i grans festes, perquè havien trobat el sant perdut. Per tant, era una persona que estava de moda. Això és l'important. Era una persona que es va posar de moda pels normands. A més, cal dir que els normands eren els que van salvar el papa Gregori VII. El pare Gregori VII va ser salvat pels normands. I després el va substituir Victori II i després Urbà II, que és, com hem dit abans, de Reims. D'acord? Per tant, el mateix papa coneixia pels normands, doncs, el seu patró, que era Sant Càtal. Per tant, tots coneixien el Sant Càtal. I per tant és normal que comenci a aparèixer la paraula Catalunya a partir d'aleshores. La paraula Catalunya com a territori. Perquè ja sabem, per enfita, que els càtals ja eren coneguts el 844. Però Catalunya com a territori, com a descripció del territori, comença a aparèixer a partir d'aleshores. Per tant, tot lliga. Es troba Sant Cataldus, que a més, si llegim la biografia de Sant Cataldus, és molt interessant perquè li posen càtal en aquest sant, bueno, aquesta persona, quan neix, perquè uns frares gals van a Irlanda a fer de missioners. I aleshores coneixen la seva família, els seus pares, li parlen d'aquest nom i els pares els hi encanta aquest nom, perquè diuen, ostres, el meu fill doncs, ha de ser un valent guerrer, etc. Doncs no, al final va ser un capellà, va ser un bisbe. Doncs el nom ve d'Irlanda, el nom ve de la Gàlia. I per tant, aquest nom s'exporta a Irlanda. I per tant, té tot el sentit del món. Després aquest frare, quan se'n va a Jerusalem a fer peregrinatge i, doncs, per motius X, doncs, fa fonda a la Pulla, i allà fa la cristianització de la Pulla i allibera de les pestes, doncs, tota aquella gent que estaven, doncs, amb aquesta plaga, i que per això el van fer sant, per alliberar de les pestes, doncs, resulta que aquesta persona va rebre el nom d'aquests frares gals que van anar a Irlanda. Molt bé, continuem. Aquí veieu una llista fantàstica de l'any 685 fins al 1324. Tots aquests són reis d'Irlanda. Tots reis d'Irlanda dels diferents regions que hi havia a Irlanda o de regnes que hi havia a Irlanda. Reis, arquebisbes, etc. Tenim el rei de Munster, el 687, que era Cathal Mac Ido. I tenim, per exemple, l'últim, que era Cathal Mac Domhnall, el 1324. Per tant, el naixement de Catalunya, que està en el 785, abans ja hi havia càtals a Irlanda, que eren reis, i posteriorment
continua aquest nom. I aquest nom de Càtal es posava davant del nom per propi del rei. Per què? Doncs perquè indicava que aquella persona tenia una qualitat que era la de cap general, la de general, la de cap dels exèrcits. I per tant, li posaven aquest identificatiu de Càtal. De fet, el Càtal és un nom que es va fer molt popular i l'heroi d'Irlanda, que va alliberar Irlanda dels anglesos, també es deia Càtal, per posar-vos algun exemple. D'acord? Aquí teniu els diferents regnes, i aquí el regne de Munster, d'acord? Que és aquest regne del sud, el més proper a la Gàl·lia. Portaven el nom de Càtal, Connacht, que és a sobre de Munster, i Urmain, que seria aquesta part d'aquí. D'acord? Molt bé, per tant, com podeu veure, els gals, quan van anar a Irlanda, van exportar aquest nom, i era un nom que tenia una significació tan important que la portaven els reis, els reis dels seus territoris. Per tant, és plausible que Càtal volgués dir general, que volgués dir cap general de totes les tropes. Molt bé. Ara aquí veiem la relació que us he explicat abans de dux, guia o líder, que era el nom del càrrec del màxim comandant militar d'una província fronterera federada amb Roma o de Roma. Això ja us ho he explicat abans, que Juli César era dux de la Gàl·lia Cisalpina quan comença la guerra de les Gàl·lies. Aquí ho torneu a veure, la Gàl·lia Cisalpina, és la Gàl·lia dominada, la província romana, aquesta també era dominada, i Hispània, perquè Juli César abans d'anar a la Gàl·lia va anar a Hispània, d'acord? Per tant, aquest tros ja el tenien conquerit, però Aquitània i la Gàl·lia Cèltica i la Gàl·lia Bèlgica, aquestes estaven per conquerir. Per tant, feina en va fer bastant. Molt bé. Aquí continuem, i com veureu, això és molt interessant perquè el terme dux continua tant amb els romans com amb els gots, com també continua amb els gals. De fet, l'imperi carolingi és continuador de l'imperi romà. A l'any 800, Lleó III, que és el papa que hi havia aleshores, corona emperador de l'imperi romà d'Occident a Carlemany. Per tant, Carlemany és continuador de l'imperi romà. I la divisió, diguéssim, territorial, també és continuadora de la divisió territorial que tenien els romans en aquella època. Per tant, diguéssim que, de fet, Carlemany, una de les coses per les que se'l coneix és per la Renaixença Carolíngia. La Renaixença Carolíngia és que ell va introduir la cultura llatina al seu regne, perquè al seu regne hi havia moltes llengües, estava format per moltes llengües de moltes tribus que es van anar afegint amb els francs. Uns per guerra, uns altres per pacte. De fet, com que els gals, simplement fent un duel, decidien qui era el que manava, era bastant fàcil que s'afegissin als regnes francs i que anessin creixent. Per tant, és important explicar això, que Carlemany va intentar introduir el llatí, sense èxit, perquè només una part molt petita dels nobles i una part molt petita dels sacerdots, aquells que tenien formació en els convents, tenien el llatí per la mà. I per tant, tot i que la llengua administrativa del regne franc era el llatí, la llengua popular eren les diferents llengües celtes o gales que es parlaven en els diferents territoris, i per això hi ha les diferents variants actuals, com el francès, com l'italià, com el català, com l'occità, com l'italià, etc. Per tant, aquesta és l'explicació de per quin motiu el terme dux va anar evolucionant. De fet, per posar-vos un exemple, a l'imperi bizantí hi havia, també amb els ostrogots i amb els merovingis, hi havia una dotzena de ducs, de generals, en el regne. Aquí ho he posat, entre els visigots, els ducs comandava l'exèrcit d'un ducat per delegació directa del rei i era el seu governador, això en el temps dels visigots.
i continua tot igual amb el regne carolingi, d'acord? De fet, encara avui el terme duc és un terme que ara s'han oblidat. Abans no tenia per què ser noble la persona que era duc, perquè era bàsicament general. Per tant, era simplement una persona que tenia capacitat, doncs, per moure exèrcits i per fer la guerra. Però després, com hem dit, el duc passa a príncep. I per això el terme duc ja s'associa a l'alta noblesa i a la reialesa. D'aquí el duc de Gales, el duc d'Edimburg, etc., que són els hereus al tro. El que es comentava, els ducats de l'imperi franc. Tenim el ducat de Nèustria, el ducat d'Austràcia. Quedeu-vos amb el nom de ducat d'Austràcia perquè en parlarem ara mateix. Ducat de Borgonya, del regne d'Aquitània, de Gòtia, de Septimània. Gòtia i Septimània passaran a ser el mateix, perquè els gots, a mesura que anaven avançant els francs, s'anaven introduint en la península i els hi va quedar només la Septimània, que era aquella part de la Gòtia on governaven. I aleshores per això també es traduïa ducat de Gòtia i de Septimània com la mateixa cosa. Però realment era la Septimània romana de tota la vida, d'acord? O la Provença romana de tota la vida. D'acord? Aquí hi ha altres ducats, ducat de la Franconia, Saxonia... Per tant, ja veieu que el ducat i el dux era una cosa freqüent en el regne carolingi. De fet, com us he comentat abans, els ducs i prínceps francòfons, o de francs, comencen amb Pipí de Herstal, que era el pare de Carles Martell. O sigui, el pare Carles Martell ja hereda el càrrec de capità general, d'acord, de tots els exèrcits francs. I després hi ha també Chilperlain, Carloman, que era el germà de Carlemany, també va ser dux. Pipí el Breu, que era el pare de Carlemany, també va ser dux abans que rei, d'acord? Carles Martell té un fill, que és Pipí el Breu. Li deien el Breu perquè era baixet. Era, la traducció exacta seria Pipí el Curt o el Baixet, perquè era baixet. Doncs aquest aconsegueix que el papa de Roma li reconegui que és més important el dux i príncep dels francs que no pas el rei dels francs. Per què? Doncs perquè tenia el poder. I a més, doncs, com que tenia el poder polític i militar, doncs podia ajudar el papa de Roma amb els seus conflictes amb els sarraïns i amb altres veïns, i per tant doncs una mica el va comprar i li va dir: escolta, reconeixe'm a mi com a rei, perquè els reis merovingis ja no pinten res des de fa molts anys. Des del meu avi, Pipí de Herstal, i Pipí el Vell, que és anterior a Pipí de Herstal, ja no pinten res. D'acord? Per tant, Pipí el Breu serà el primer rei i abans va ser dux i príncep dels francs. I l'últim i el primer de la dinastia Capet, doncs serà Hux Capet, que el seu pare també va ser dux i príncep dels francs. Per tant, ja veieu que el terme dux era un terme molt important. Per tant, quina és la teoria? La teoria és que el terme dux era un terme llatí, s'utilitzava sobre el paper, però oralment es deia càtal, perquè era la llengua d'expressió de la noblesa carolíngia. De fet, Carlemany havia nascut a Lieja, el seu pare també, i tot el seu entorn, doncs el llatí els hi quedava una mica lluny. I els nobles, normalment, la seva, diguéssim, educació era en les armes, no amb les lletres. Per tant, els capellans, sobretot els benedictins, doncs escrivien i ells guerrejaven. I per tant, quan els capellans doncs arribaven a una batalla i havien de traduir el que havia passat, doncs traduïen literalment el càtal dux i posaven doncs el terme dux. És com una mica el que va passar a Catalunya. A Catalunya els nostres pares no sabien escriure en català, la majoria, perquè no havien rebut formació en català. Però quan parlaven, en què parlaven? En català. Per tant, el meu pare, per exemple, es diu Jordi, però en tots els documents figura com a Jorge. I no s'ho ha volgut canviar mai, perquè ell mai li ha donat cap importància, perquè ell sempre s'ha sentit Jordi. Jo sí que m'ho vaig canviar, vaig anar al jutjat de pau i vaig dir: escolta, vull que consti com a Jordi. Ell, el dia que es mori, haurà mort com a Jorge, però ningú mai a la vida li ha dit Jorge.
Doncs passa el mateix amb els càtals i els ducs. Els ducs és el que constava amb la llengua culta, però la llengua vulgar era càtal. Perquè si no, no s'explica que aquest terme, quan s'exporta a Irlanda, continués viu i fins i tot a Irlanda s'escrivís. Si no, no s'explicaria. I a més, és un terme doncs, que era conegut per la noblesa catalana, perquè ja us he dit que la Mafalda i Ramon Berenguer II doncs, eren matrimoni. I ella tenia com a patró dels normands sicilians a Sant Càtal. Per tant, era impossible que la noblesa catalana no conegués que era un càtal. O sigui, no és arbitrari o, com diria l'Institut d'Estudis Catalans, per etimologia popular, de que els veïns ens deien càtal. No, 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 escolti'm, és que sabien perfectament el que volia dir càtal i van fer a consciència la paraula Catalunya per significar-nos. D'aquí la importància que té aquesta paraula, perquè va ser una paraula feta a consciència i una novetat, era una paraula nova. No és una paraula que existís, és una paraula que es va crear i probablement doncs, per la noblesa catalana o per la reialesa catalana o comtal doncs, que van crear aquesta paraula per identificar doncs, tot un territori, tot un poble. Molt bé, continuem. Perquè això, a més lligui, hi han també ducs catalans, com us he dit. Per començar, ja us he parlat del duc Guillaume de Tolosa, d'acord? Però és que també tenim de la dinastia de Guifré el Pilós, tenim ducs, el comte Borrell II, era anomenat també ducs de Gòtia, d'acord? O el ducs d'Empúries, el comte Gausfred, era ducs del Rosselló, o el comte Berenguer III també era anomenat ducs catalanensi, o hi havia també el ducat de Girona, de Montblanc, de Gandia, de Sogorb, de Cardona, tots aquests són ducats documentats. Estem parlant del segle VIII, segle IX. Per tant, tots aquests són ducats que estan documentats. Podria haver-hi molts més, però aquests els tenim documentats. Per tant, no podem dir que no hi havia ducs aquí a Catalunya, no? És que no hi havia ducs. Això t'ho inventes. No, no, hi havia ducs. I el terme càtal, probablement, oralment, era el terme que traduïa la paraula ducs llatina. Molt bé, continuem. Aquí, com us he parlat, el context fundacional de la dinastia carolíngia. Aquí hi ha la caiguda de l'imperi romà, que és el 476, i com veureu, els bàrbars entren pel mig i la península itàlica i això que seria la Bèlgica Seconda ampliada doncs queden a part. Doncs el curiós del cas és que aquesta part, fins al 511, romandrà independent com a territori romà. I aquí s'establirà el regne dels Rems, després anomenat dels Suessons, després anomenat de Metz i després anomenat Austràcia, per allò que us deia, el ducat d'Austràcia. Doncs tot aquest territori serà el territori on es movien, curiosament, els catalauni. Per això, que és probable, més que probable, doncs que els catalauni participessin en l'alliberament de Catalunya, perquè d'aquí, d'Austràcia, sortirà la dinastia carolíngia. La dinastia carolíngia sortirà d'Austràcia. I, per tant, dels Rems, dels Suessons, dels catalauni, sortiran doncs, les tropes que aniran, entre molts d'altres, a alliberar Barcelona, Girona, etc. Per tant, el terme càtal, definint els seus generals, era perfectament comprensible perquè sortia del mateix territori on estaven els catalauni. I els catalauni eren els millors guerrers que tenien el càtal com el seu cap de guerra. Per tant, tot encaixa. Bé, aquí veieu el que us he explicat, els Reims, després passa el regne dels Suessons, de Metz, d'Austràcia i de Neustria. Que al final, Austràcia també passa a ser Neustria. Però això és per una divisió que fan els francs. De fet, amb Clodoveu resulta molt interessant perquè Clodoveu és el primer rei franc que es bateja. O sigui, fins a aquell moment els merovingis, que eren els reis francs, que havien sigut federats a Roma, doncs ells eren arrians, no eren cristians, eren arrians, d'acord? I aquest guanya la batalla de Suessons, que és una ciutat que està molt propera a Reims, i aleshores arriba un pacte, d'acord, amb la ciutat de Reims per governar tot aquell territori, que també era conegut com el territori dels romans, d'acord?
I els rems li diuen, sí, sí, però saps què passa? Que nosaltres som cristians. I per tant, si tu vols ser rei nostre, hauràs de ser cristià. I Clodoveu és el primer rei franc que es cristianitza i es bateja. I es bateja on? Doncs a la catedral de Reims, naturalment. Perquè veieu la importància que tenia Reims, durant la Gàlia, durant l'Imperi Romà i posteriorment. Molt bé, aquí veieu una mica l'expansió musulmana. Com us he dit abans, frenada a la batalla de Tolosa, primerament per Dux Eudes d'Aquitània, per Dux, el general d'Aquitània, i després a la batalla de Poitiers per Carles Martell, que també era Dux Francorum. Per tant, els Dux surten per tot arreu a la història d'Europa i dels carolingis especialment. Molt bé, aquí tenim el que us deia, Austràcia, aquí és d'on provenen els carolingis. Molt bé, aquí teniu la dinastia carolíngia. Aquest només és un tros, el tros més conegut, que comença amb Carles Martell, però de fet la dinastia carolíngia comença amb el bisbe de Metz. A vosaltres us sorprendrà, no?, que un bisbe comenci una dinastia. Doncs no, perquè en aquella època tu podies ser cavaller, haver-te casat mil vegades, haver tingut fills amb diferents dones, haver matat a molta gent i després consagrar-te bisbe. De fet, compraven el càrrec, per entendre'ns. I per aquest motiu, el bisbe de Metz és un dels iniciadors de la dinastia carolíngia, que per cert era benedictí. El bisbe de Metz era benedictí. Per aquest motiu, doncs, totes les abadies que es fan a Catalunya són benedictines. Montserrat, Ripoll, etc, etc. Totes són benedictines. Perquè van, totes les que van fer-se en aquella època, en el segle IX. A Catalunya Nord. Exacte. I a la Catalunya Nord també. Perquè són carolíngies. Aleshores, aquí tenim Pipí el Breu, que us havia comentat, que era Pipí el Baixet. I tenim a Carloman i a Carlemany. Lluís el Pietós, que va ser el que amb Guillaume de Tolosa, dux d'Aquitània, va conquerir els sarraïns al territori català de Girona i de Barcelona. Molt bé, doncs continuem. Aquí tenim tota l'arbre genealògic, aquí veieu el bisbe de Metz, aquí sí que està tot l'arbre genealògic dels carolingis, d'acord? Fins a Carles Martell, li faltaria aquest tros, de Carlemany. Molt bé, i aquesta és la zona, en aquest gràfic, aquesta és la zona de Reims, Champagne, tota aquesta zona groga, és la zona d'influència carolíngia on neixen tots els reis carolingis, són d'aquí. D'acord? I això és interessant perquè després us ensenyaré els escuts de totes aquestes famílies nobles, de tots aquests indrets per on els carolingis doncs, van tenir el seu naixement i la seva dinastia. Per començar, comencem per Herstal. Herstal era on va néixer Pipí de Herstal, que era el pare de Carles Martell. Ja veieu que el color de la seva ciutat és el groc i el vermell. Això sembla un pòrpora, però és vermell. Per què és això? Perquè, com us he dit, el 800, Lleó III corona a Carlemany emperador romà d'Occident, però també li dona la bandera de Roma. A partir d'aquell moment, de fet, li dona les claus de Roma. li dona tot. Li diu, Carlemany, a partir d'ara, tu ets el que manes en el cristianisme, i tu ets el que has de protegir el cristianisme i t'has d'ocupar de que al papa de Roma no li falti res i no l'ataqui ningú, etc, etc, etc. Per tant, et dono les claus de Roma, la bandera de Roma, i et dono la corona d'emperador. D'acord? I per aquest motiu, doncs, totes aquestes ciutats carolíngies, doncs, ja tenen els colors de l'or i de la flama de Roma. De fet, són els colors de l'Imperi Romà, d'acord? Que eren els colors que tenia, doncs, la Santa Seu i que encara té. Lieja, també, el mateix color. Aquest no, però, bueno, aquest blau a mi em sembla molt modern. Per tant, això segurament devia ser vermell. Aquesta és la ciutat on va néixer Lluís el Pietós. Però vaja, la del seu pare, la de Carlemany, és aquesta. I ara veureu coses interessants. Això són els escuts de la noblesa belga, d'on eren els carolingis.
Això és el comtat de Luz. El comtat de Luz està al costat de Lieja, on va néixer Carlemany. D'acord? Com veieu, la casa de aquesta casa línia, que és una de les cases més importants de la noblesa belga, que en aquell moment doncs, eren els Rems, o eren els Suessons, o eren totes aquestes tribus, que van anar desapareixent amb la romanització i que es van fer com a Austràcia, doncs tots tenen els colors papals, tots. Aquesta família, el poble de Besnès, aquí tenim les províncies belgues, Limburg, veieu, les barres catalanes, el principat, i bueno, això és la diòcesi de Lieja, que abans va ser també principat, Lieja també va ser un principat, allà on va néixer Carlemany, segons totes les cròniques, i segur el seu pare, Pipí el curt o el breu, doncs amb les quatre barres, la província de Lieja, que va per Lieja, també amb les quatre barres. Per tant, no és estrany que nosaltres tinguem les quatre barres, perquè ens els van donar els carolingis. No va ser que els catalans ens inventéssim allò que deien de Grifel Prilós, no, és que el rei carolingi va fer quatre barres. No, home, no. Però si ja les portaven els carolingis. Ja les portaven. Per això hi ha tantes cases reials i cases de nobles que porten les quatre barres. O més d'una barra, perquè al començament no hi havia una homologació amb quatre barres, hi havia més d'una. I per aquest motiu, al comtat de Lund, com heu vist, n'hi ha cinc, d'acord? O aquí només n'hi ha una. Però això no és important, l'important és el color, l'or i la flama, que identifica que aquella família és carolíngia. Molt bé, continuem. Aquestes són la Xampanya. La Xampanya és de la ciutat de Chalons, que era d'olor catalanòrum. D'allà on era d'olor catalanòrum, les famílies nobles, totes tenien, gairebé totes, doncs el color d'or i de flama, i veieu, els Grand Prix, doncs amb les barres catalanes, aquí amb la creu, però amb el mateix color, groc i vermell, o sigui, era absolutament indiscutible que un cop havien rebut aquests colors del papat, doncs ells els tenien a les seves banderes i els seus escuts, d'acord? Aquí el Ducat de Lorena, també, tot això es fa frontera amb els territoris dels Rems, També el mateix, els mateixos colors. I aquí és molt interessant, veieu aquest escut que sembla tan català? Doncs això és la ciutat de Paderborn, és l'escut de la ciutat de Paderborn. I aquesta és la seva bandera. Paderborn què és? Doncs Paderborn és el lloc on Carlemany va decidir fer una expedició per alliberar el territori català i fundar la marca hispànica. A Paderborn es va decidir, el 777. I per què es va decidir en allà? Doncs perquè els governadors de Barcelona, d'Osca i de Saragossa, que en aquell moment tenien problemes amb la taifa de Granada, amb el govern de Granada, bueno, de Còrdoba, perdó, doncs van demanar a Carlemany, doncs, que els emparés i que volien ser vassalls o feudataris d'ell. Potser era una trampa per matar-lo, perquè ell hi va anar. Però clar, no hi va anar sol, hi va anar el 778, un any després, amb tot un exèrcit franc. Però bé, aquella aventura no va sortir massa bé, perquè quan va arribar a les portes de Saragossa, es va trobar doncs, que els àrabs no li van obrir les portes. I va haver de començar un setge. I després del setge va veure que venien els bascons, que són els d'origen basc, i el van atacar a la rereguarda. Per tant, era una emboscada en tota regla. Però la decisió, lo important és que la dieta, que era l'assemblea de cabdills francs, es va fer a Paderborn i en allà es conserva doncs, aquí les barres i els colors papals, que nosaltres anomenem catalans, però en el seu moment això era doncs, els colors de la cristiandat romana, d'acord? De fet, les famílies nobles de Paderborn, ara us sorprendrà veure aquestes imatges, doncs s'assembla molt a les nostres. Aquí les teniu. La família Bulemast, com veieu, és les quatre barres i la creu de Sant Jordi. I això són llinatges nobles de Paderborn, La família Stapel, doncs també, el que passa que li posen aquí una copa, però és la creu de Sant Jordi i les quatre barres catalanes.
I aquí hi ha altres famílies també amb els colors carolingis del papat, de l'or i de la flama, d'acord? Per tant, ja veieu que té una relació absolutament directa dels carolingis amb els catalans. I no ens podem inventar de que va sortir allò del Guifré el Pilós. No, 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 això ja venia dels nostres carolingis. Molt bé. Aquí, en el setge de Barcelona, us explico els diferents exèrcits. Hi havia l'exèrcit d'Aquitània, de Bascònia, després els van fer amics, els bascons, després els van fer amics dels carolingis. De fet, eren una mica mercenaris els bascons i s'apuntaven quan hi havia un bon recapte. Per tant, es van unir en el setge de Barcelona, hi havia l'exèrcit de Septimània. De fet, la diòcesi de Barcelona, abans de tenir Barcelona diòcesi, era la de Narbona. Això és un fet que poca gent coneix, però Narbona era la diòcesi de la Septimània. Doncs Septimània també va venir a la batalla, els d'Austràcia, Burgúndia, Provença i Llombardia. I com veieu, el dux Guillem I de Tolosa, dux d'Aquitània, és el que manava, d'acord? Després del rei d'Aquitània, que era Lluís el Pietós, era aquest. Aquí també veureu que hi ha el comte Barà, el comte Vigó. Aquest va ser comte de París i de Tolosa. I Leutar, que rebrà també el comtat de Fezensac i més tard París. Aquest és important, el Leutar, perquè després us ho explicaré, però aquest pertanyia a la dinastia de Guifré el Pilós i va arribar a ser comte de París. Aquest noble carolingi. Ja ho veureu. Aquí veieu una diapositiva dels diferents comtats, comtat de Barcelona, de Besalú, de Cerdanya, de Conflent, etc. I aquí una explicació del com és comité comte, l'evolució de la paraula. Com veieu, no hi ha massa diferència. Val? En l'època romana era un acompanyant o delegat de l'emperador en funcions administratives i de govern. Per tant, no s'ha de confondre, i això sí que vull que s'entengui, la funció del comte amb la funció del dux. El dux era per fer la guerra, d'acord? I el comte era per administrar el territori. O sigui, Guillaume de Tolosa... Exacte. El Guillaume I va ser comte de Tolosa i dux d'Aquitània. Per tant, era el general dels exèrcits d'Aquitània i a més tenia per sobreviure i pel seu provindre el comtat de Tolosa. Per tant, ell era l'administrador de Tolosa, d'on ell feia la caixa, i Aquitània era el títol de general de totes les tropes on ell tenia doncs, el poder per fer la guerra. D'acord? I als comtes catalans els hi passa el mateix. Són ducs i comtes alhora. No són ducs o comtes. No, no, són ducs i comtes. I després seran prínceps. Ducs, comtes i prínceps. I no és el mateix el comte que el príncep. Perquè el príncep és el sobirà del principat i el comte és el que administra el comtat. Per tant, ho tenien tot. Eren els caps de l'exèrcit, els administradors del territori i els prínceps d'aquell territori. D'acord? Això, els de Barcelona. Aquí teniu la genealogia de Guifré el Pilós. És molt interessant. Bé, Guifré el Pilós tenia com a pare a Sunifred I, comte de Barcelona. Què passava aquí? Veieu que entre parèntesis poso la IL? Això vol dir il·legítim. O sigui, Guifré el Pilós era fill il·legítim de Sunifred. Per què? Doncs perquè l'havia tingut amb una dona amb la que no estava casat. D'acord? Però això no vol dir que no fos fill. De fet, els bastards els reconeixien. Els reconeixien i a més tenien dret a l'herència dels nobles. Però és que a més, Sunifred també era fill il·legítim de Valor, comte de Carcassona. Per aquest motiu, el Guifré el Pilós rep el comtat de Carcassona, perquè el seu avi era el comte de Valor de Carcassona. I quin era el pare de Valor? Doncs el Leutard I. I aquest qui era? Doncs aquest era el que va venir al setge de Barcelona, que primer va ser comte de Fresenac i després va ser comte de París. I aquest, el seu pare, qui era? Doncs Gerard I, comte de París. D'acord? I totes aquestes dinasties
eren carolíngies, perquè Gerard I, comte de París, estava casat amb Roturda, filla de Carloman i neta de Carles Martell. D'acord? Per tant, Guifré el Pilós era cosí de Carlemany. No era un estrany. I per tant, no era casualitat que arribés a ser comte de Barcelona. Com tampoc era casualitat que el comte Barà arribés a ser el primer comte de Barcelona. Per què? Doncs perquè era el fill de Guillaume I de Tolosa. I què passa? Doncs que el que manava més era el primer que triava els territoris que conqueria. I què va triar? Doncs el millor pel seu fill. Va triar el comtat de Barcelona. D'acord? Per tant, el que us havia explicat abans, els carolingis col·loquen primer els de la seva família. Per què? Doncs perquè es feien més de la família que no dels estranys. I això és una cosa que ha passat sempre, d'acord? El nepotisme és una cosa que ha passat sempre. Et fies abans d'un parent que no d'un estrany. I això funcionava a l'època carolíngia, com veieu. I aquest és el primer escut de París. Primer escut de París, com veieu, or i flama. D'acord? I aquestes abelles és un dels signes distintius dels merovingis. D'acord? Per això les tenim aquí posades en l'escut. Molt bé. Ara passem ja al final, perquè si no us cansaré i no vull que estigueu cansats, però sí intrigats per aquesta descoberta. Anem a passar a com està el nom càtal. Què passa amb el nom càtal? Encara existeix? Doncs sí, existeix a França, Alemanya, Suïssa, Irlanda i també, ho veureu, als Estats Units, entre altres territoris. Molt bé, el que jo vaig fer és entrar en una pàgina web molt interessant que ens diu Namspedia, que es diu de noms Namspedia, i si vosaltres voleu saber d'on és l'origen del vostre cognom, doncs podeu buscar en naspedia.com i poseu el vostre cognom. I veureu d'on prové probablement el vostre cognom, perquè us dirà el lloc on hi ha més entrades amb el vostre nom o cognom. I per això, per aquest motiu, aquesta web, que és una web mundial, que agafa les entrades de les pàgines blanques de tots els països del món, doncs té aquesta importància, diguem-ne, una mica il·lustrativa. No és científica, no és ciència, però s'hi aproxima molt. I podeu veure doncs, que el terme càtal el tenim a l'Aquitània. I que curiós que el dux d'Aquitània és el cap dels exèrcits de Barcelona i de Girona. Doncs mira, el terme càtal, el lloc on hi ha més càtal, està a l'Aquitània, curiosament. I després tenim Catalau, doncs mira, això és Tolosa, eh? El rossellonès quedaria per aquí. I català, doncs mira, la Septimània i el rossellonès. Ostres, això és impactant, perquè resulta que càtal, català, catalau, catalín, catalena, catalén, catàlia, totes aquestes entrades es troben principalment al sud de França, d'acord? Precisament en aquells comtats, en aquells territoris, on van ser protagonistes del nostre alliberament. De fet, després de la dieta de Paderborn, hi ha dues dietes més, que és les dietes de Tolosa, des d'on Lluís el Pietós i Guillaume de Tolosa doncs, preparen la segona expedició al territori català, que és la que surt bé. La primera, la de Carlemany, no va sortir bé i va tornar sense conquerir res, eh? Però la segona expedició sí que torna bé. I també fixeu-vos aquí, aquesta taca d'aquí, això és París. I aquí dalt estan els Catalauni i els Rems. Per tant, home, té sentit que es moguessin una mica cap aquí, oi? I encara es troben càtals aquí. Per tant, curiós, eh? Que aquí encara es troben català, catalaus, català, etc. Però jo també l'he buscat sense la H, perquè, esclar, sabem que el Pompeu Fabra doncs, li va treure l'H, i sabem que amb els registres aquesta H muda, si no volia dir res, doncs la treien. Els registradors deien, però escolta, el teu nom com s'escriu? Català, això no porta H, i ho escrivien tal com sonava. Doncs també, també ho trobem aquí a l'Aquitània, aquí a París, i aquí... Aquí m'ha fet molta gràcia, això és Alemanya, això és la regió del Rin, del Baix Rin, perquè aquí està Aquisgrà, que era la capital de Carlemany. Per tant, que la capital de Carlemany hi hagin càtal, doncs home, és molt interessant.
no vol dir res, eh? Podria ser que vingués d'una altra banda, aquest cognom, però coi, que a Cuisgrà i a tota aquesta regió hi haguessin Cattle, està molt bé, perquè a més d'aquí també és Paderborn. Per tant, hòstia, Paderborn, a Cuisgrà, i resulta que aquí trobem Cattle. Doncs també està molt bé. Com veieu, hi ha diferents resultats, Cattle, català, català, en 2A, i aquest que és molt interessant, que és Catalan. Us he dit que Catalunya era la conjunció entre Cattle i Land, que vol dir terra. Doncs pues mira, aquí ho teniu, un cognom que es diu Catalan. No està malament. I també un derivat de, en italià, Catalanello, eh? Aquest estaria a Itàlia. I aquí estaria a Suïssa. Molt bé. I aquí, perquè veieu que el nom Cattle encara és viu. Es fan fins i tot videojocs. Nosaltres l'hem despreciat, aquest nom Cattle, amb TH intercalada, però a Irlanda el Cattle és un heroi. És un heroi, es fan videojocs. Els polítics es posen aquest nom. Els seus pares els hi posen aquest nom. Els futbolistes, els lluitadors d'arts marcials, vull dir que és un nom viu i que encara continua. I aquí sembla ser que els catalans l'hem ignorat durant segles i des de que en Pompeu Fabra va eliminar l'H muda, doncs ja no ens en recordem que Catalunya s'escrivia amb TH intercalada. I que era un poble de guerrers. I que era un poble de guerrers, com veieu aquí en el videojoc, aquest Cattle és una passada, es carrega tot el que es posa per davant. Exacte. I en síntesi, el que volem dir és que la creació del mot Catalunya va ser probablement per voluntat política dels comtes o reis catalans, per autodeterminar-se sobiranament dintre de l'imperi carolingi, amb l'estatus de principat, significant possiblement terra de generals, terra de líders o terra de carolingis. Totes tres possibilitats són compatibles perquè el terme Cattle, com heu vist, dona joc a qualsevol d'aquestes interpretacions i segurament alguna altra. Per tant, el fet de que el terme Cattle no el trobem escrit en molts documents no vol dir que no existís. Vol dir simplement que comença a trobar-se a partir del segle XII quan les llengües vulgars passen a ser escrites. D'acord? O sigui, el llatí serà preeminent durant la romanització i durant el començament de l'edat mitjana, però a mesura que l'edat mitjana avança, les llengües vulgars que són galo-romanes es comencen a escriure. I per aquest motiu comencen a aparèixer el català, l'occità, el francès i l'italià, i quan es comencen a escriure, aleshores comença a aparèixer la paraula català i la paraula Catalunya amb la TH intercalada. D'acord? Per tant, jo crec que possiblement aquesta és l'explicació més plausible que es pot donar al terme Catalunya, i de totes les altres hipòtesis, jo crec que els càtals o els ducs, que ve a ser el mateix, o els catalauni, que tot prové de la mateixa zona d'influència, doncs és el que s'ajusta més a la realitat històrica. Ara, evidentment, tot això s'ha de desenvolupar amb una recerca documental més àmplia, que jo personalment estic fent, però que evidentment són moltes hores i com que no te les paguen, doncs trigaré temps doncs a poder documentar més àmpliament. Però el més interessant d'aquesta teoria és que comences a gratar i tot encaixa. Hi ha teories que comences a gratar i tot són problemes, perquè no encaixa res. Amb aquesta no. Amb aquesta encaixa tot. Encaixa tot. Tot el que vas gratant té un encaix perfecte amb la història i amb el context històric de Catalunya. Per tant, jo crec que si continuem gratant, d'aquí sortirà probablement la teoria més ferma per explicar el mot Catalunya. Moltes gràcies i a la vostra disposició. Alguna pregunta? Alguna pregunta? Dani, tu que tenies interès en comentar alguna cosa... Hi ha una curiositat que potser et pot servir. El que passa és que una mica a la línia oposada és un mite fundacional d'Irlanda. Passa que relaciona, eh? Sant Patrici. El primer mite, que és el mite de Barcelona, que tenen els irlandesos, perquè diuen que l'Irlanda antiga es deia Hibèrnia, cosa que ja ens remet a hivern. Uh-huh. Els catalans té molt sentit que jo sigui hivern. Sí, sí.
Doncs el primer mite irlandès recollit, que és el de Bartholom, que podria ser Barcelona o alguna cosa així, Bartholom, hi escriuen, diu que són els primers pobladors d'Irlanda i que venen de la península. Perquè clar, tu relacionaves abans, bueno, estem relacionant tota l'estona, els catalans amb els càtals irlandesos. El que passa és que, curiosament, el mite diu que fan el camí invers. Perquè si haguessin dit, no, és que els irlandesos van poblar per la península, ja ens encaixaria tot amb el mite, no? Pum, ja tens el mite. Bé, el que està documentat... Al revés. El que està documentat és que els frares gals cristianitzen Irlanda. I que són els frares gals els que cristianitzen Irlanda i porten aquestes paraules a Irlanda. I a Irlanda, com que és una illa, doncs ha tingut poques influències exteriors i per aquest motiu ha mantingut en el gaèlic aquestes paraules, perquè Catal és un nom gaèlic, un nom celta. Però que, com veiem, ha tingut una evolució fins a Charles, fins a Carles. I això també explica doncs, que els mateixos noms irlandesos doncs, rebien contaminació d'altres cultures i, per tant, tenien evolució. Però... No sé, no sé que l'han canviat, Bé, el que està documentat és això, que són els frares... Aquests mites estan documentats, els primers de tot. Jo sé que aquests mites estil Rómul i Rem, Sí, sí. Vull dir que no són... Són mites. Sí, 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 no són llegendes, són llegendes. Però els celebren com els seus mites fundacionals. Clar, al revés, o sigui, sí que hi ha la relació, Ells estableixen una relació, diuen, no, Irlanda, els càtals, no? Que tu dius? Càtals i càtals, sí. Sí, sí. Però, poi, li donen la volta i diuen, no, van ser els del sud que van arribar aquí. Bueno, no sé, el violent donen la volta. Sí, de fet, hi ha una curiositat, i és que el bisbe de Metz, abans de ser benedictí, doncs era d'una branca religiosa irlandesa. És curiós. O sigui, el bisbat de Metz el funden uns peregrins irlandesos que venen a Metz i funden el bisbat de Metz. I la primera, el bisbat de Metz, que és carolingi, doncs abans de ser benedictins, doncs eren d'una congregació irlandesa. Això vol dir que hi havia una relació directa entre la Gàl·lia i Irlanda, tant d'anada com de tornada. Per tant, és possible doncs, que s'hagin donat més voltes com ventilador. De fet, el fet de que Cataldus fes peregrinatge a Jerusalem, doncs ja demostra doncs, que es movien, Sembla que no, doncs, que no tenien avions ni grans instruments, però escolta, feien moltes voltes. Digue'm. Irlanda té un gran mite fundacional que és Cutulain, no sé si t'hi parla, que és per els irlandesos és la màxima expressió del que va ser la creació d'Irlanda. Estem parlant... Els mítics. Mítics. Cutulain. C-U-T-H-U-L-A-I-N. Per ells és Cutulain, és algo especial. Sí, ja, podries saber el Cutul. És que és el mateix, clar. Ja ho miraré, ja ho miraré. Sí, ja, aquests mites fundacionals podem trobar alguna pista més. És que, clar, són mites. Els mites es degeneren perquè són orals. Sí, sí, hi ha moltes branques. I quan l'havem anar, pot haver-hi un error, un canvi... No? Sí, de fet, comencem a gratar, apareixen noves línies d'investigació i jo crec que no acabarem mai. Però és que, per desgràcia, no s'ha desenvolupat aquesta hipòtesi, no? I el no haver-se desenvolupat aquesta hipòtesi, que a més és la més plausible, perquè Catalunya i Càtal s'assemblen absolutament, vull dir, ningú pot dir que Càtal i Catalunya no s'assemblin, exacte, ningú pot dir que no s'assemblin perquè a més s'escriuen igual. I, per tant, i a més eren contemporànies aquestes paraules, o sigui, no pot dir, no, és que això existia a l'època de la Gàl·lia. No, no, escolti'm, és que a Irlanda existia els reis amb aquests noms. Per tant, era contemporani amb la creació i la Fundació de Catalunya. Exactament contemporani. I a més, no només durant uns anys, no, contemporani fins al dia d'avui. Per tant, no poden dir que el tema Càtal i Catalunya no tenen res a veure. No, no, estudiem-lo. I quan el comences a estudiar, te n'adones que els frares gals van a Irlanda, cristianitzen Irlanda, porten el cognom allà, i després es comença a posar a Irlanda i després
al venir a Europa, doncs, també doncs, són protagonistes, i que el terme càtal i el terme dux tenen una correlació, perquè és impossible interpretar que càtal, que vol dir poderós en la batalla, sigui un soldat més, que és el que volen interpretar. Molts historiadors acadèmics volen interpretar que càtal és un soldat. No, no, escolti'm, és que poderós és el que té poder. No transgiversem les coses. Poderós és el que té poder. I és el que governa la batalla. I el que governa la batalla no és un soldat, és un general. I per tant, si és un general, ha de ser un dux. I aleshores tot encaixa. Si fem aquesta interpretació, tot encaixa. Tota la nostra història encaixa. La nostra història carolíngia encaixa. El mateix que amb els colors. Si sabem que el papa Lleó III li dona la bandera, li dona les claus de Roma i li dona la corona, doncs, evidentment que els carolingis portaven aquesta bandera. És que hi ha un mec de català que diu que els catalans no la van dir al papa, que és el d'Ampera... No, no, no. Els però en realitat són els colors de Roma. No? Que són els colors de Roma. Els estandards els estardans romans portaven, portaven aquests colors. Hi ha acadèmics que diuen, a veure, cuidado, perquè els escuts són una invenció posterior. Sí, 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 però això no vol dir que els estandards i els colors de guerra no existissin. O sigui, els romans, quan anaven a una batalla, una de les coses que feien era anar uniformats, perquè així es podien conèixer entre ells, perquè imagineu una batalla de l'època romana. És una batalla on hi havia tot Déu i sa mare. I aleshores, és clar, tu t'havies de conèixer, tu havies de saber quins eren els teus, no? Perquè si no, acabaves matant els teus. Per tant, una de les coses que feien era portar estandards, escuts, i els escuts anaven pintats amb les diferents legions i amb els colors de Roma. I, per tant, els que anaven federats a Roma també portaven aquests colors de Roma. Perquè si no, no sabien si eren dels teus. Imagineu-vos ara una batalla on participen els catalauni, els rems i els romans. Com per exemple la batalla de Tila. Com sabies si aquells catalauni no eren uns? No, és que ho sap tothom, no? Vull dir, i menys en un moment de gran pressió i de gran, m'enteneu? De gran dificultat, no? Que has de jugar-te la vida. Doncs has de saber ràpidament quins són els teus, no? I com ho feien? Doncs pintant-se els escuts, pintant-se les cares, pintant-se amb els estandards els colors de Roma, el groc i el vermell. I això no vol dir que després, a l'edat mitjana, s'inventessin els escuts i les banderes i totes aquestes coses. Però anteriorment els estandards i els colors de guerra ja existien. Això és indiscutible. I creus que pot haver-hi hagut intencions polítiques per no relacionar els catalans peninsulars amb els catalans belgues? Ah, totalment. També sí que identificaven amb els ibers. Totalment, totalment. Perquè, a veure, la historiografia espanyola vol agermanar tots els pobles ibers. Els vol agermanar. I els vol igualar. Diu, tots són el mateix. I per tant, si resulta que els catalans no són ibers, i científicament, ja ho veieu, som galoromans, l'origen de la nostra llengua, doncs clar, això no els hi encaixa a la seva historiografia. Resulta que aquests no són ibers, és que són gals. És que resulta que aquests alliberen els moros abans que nosaltres. I resulta que tenen uns colors que són els del cristianisme. I resulta que, hòstia, és un merder per ells explicar que els catalans no són espanyols ni ibers. I a més són molt més antics. I a més els catalans són molt més antics, evidentment. Per tant, ells tenen un problema molt gros a l'hora d'explicar la història de Catalunya, perquè ells volen iberitzar Catalunya i els catalans. I la realitat no, no és aquesta. No, no és que els ibers es van independitzar dels sarraïns i es van alliberar dels sarraïns. No, no, van ser els gals carolingis els que van alliberar les terres catalanes. Els millors. Els millors guerrers, els millors guerrers. Espera un moment, per. Hi ha una pregunta al chat, sí. La darrera. Sí. Com podríem fer compatible aquesta idea presentada amb la d'una nova terra de gots que seria Catalunya? Catalunya. No, però és que la teoria dels gots no encaixa, perquè quan entren... Sí, ha sortit al principi, no? Quan entren els musulmans, els gots tiren cap a l'esquerra, cap al Cantàbric.
I els sarraïns els deixen estar perquè hi ha el Cantàbric, ells saben que ja no hi ha res, hi ha el mar, i com que ells el que volen és arribar al continent, ells tiren pel dret i tiren cap als Pirineus. Aleshores, els gots es concentren a la zona Cantàbrica. I a la zona del Pirineu, doncs, tiren els sarraïns. I no és fins a la batalla de Tolosa i després a la batalla de Poitiers, amb Carles Martell, quan frenen, diguéssim, el poble musulmà, els sarraïns. I aleshores, a partir d'aleshores, és quan els sarraïns comencen a recular, d'acord? I els que arriben, aquests són gals, aquests són francs, aquests són catalauni, aquests són rems, aquests són sassons, aquesta gent no tenen res a veure amb els gots. Hi havia gots que van fugir de l'ocupació musulmana? Probablement, però aquests no són protagonistes, aquests s'afegeixen a les batalles que es lluiten contra els sarraïns, però aquests no són els que tenen les capitals més importants que s'alliberen. De fet, el primer comte és el comte Barà, que és fill de Guillem de Tolosa, que, per cert, és cosí de Carlemany. Per tant, els gots és per Castella. A nosaltres som els gals, som els càtals. Per tant, si ens oblidem de l'origen oficial de Catalunya, el 1888, quin seria l'origen real de Catalunya? No ens hem de remuntar. Bé, Catalunya és... Catalunya, Catalàunia... Ja, per això, aquí vaig on vaig jo. On seria l'origen? A veure... Seria l'origen únic. L'arrel. Si parlem de Catalunya... De fons més antiga. La que romana dels segles 4, 3... A veure, sí. Clar, per això que estic parlant. Si parlem de l'origen seminal... No sabem. Aquí. Que t'han fet una resposta. Clar, per això és el que parlaves tu l'altre dia. Pobles fundacionals. Però la marca hispànica era part de la Gòtia, no? La Gòtia era la Septimània romana, d'acord? Era el nom que li donaven a la Septimània, Narbona i tota aquesta part. Era la part que quedava als gots, l'última part que els hi va quedar era la Septimània i se li deia la Gòtia, d'acord? Aleshores, la marca hispànica és aquell territori arrabassat als musulmans. Aquell territori que ha arrabassat als musulmans anteriorment havia sigut Gòtia, però en el seu conjunt, de tota la península. O sigui, no només amb la marca, d'acord? De fet, se li diu marca hispànica, no se li diu... També hi ha alguna entrada que se li diu marca de Gòtia, però realment els gots aquí participen molt poc. No són els protagonistes. O sigui, sí que és veritat que... De la Septimània venen soldats a combatre els sarraïns, però no són els líders principals. Tot i que de Narbona envien exèrcits per conquerir doncs, terres als àrabs doncs amb Guillem de Tolosa. Però no són protagonistes en absolut. No són protagonistes en absolut. De fet, també cal diferenciar gots amb íbers. Els íbers continuaven existint, vull dir, no pensem que van arribar els sarraïns i van matar tots els íbers. No, els van esclavitzar i els van sodomitzar i tot el que vulgueu, però els íbers continuaven existint. De la mateixa manera que quan arribaven els romans a Hispània, no maten a tots els íbers, només maten els que s'hi oposen, al seu ordre i a la seva llei. Els que no s'hi oposen, doncs els esclavitzen i se n'aprofiten. I el mateix van fer els gots. Els gots... Si mirem la història dels gots, veurem que venen del continent europeu, d'acord? De la part de Romania i totes aquelles zones, se'ls van expandint i són un exèrcit de 100.000 soldats que travessen doncs, tot el continent europeu. I es van establint allà on els dona la gana, però no repoblen els llocs on arriben, simplement s'estableixen com un exèrcit i allà dominen doncs, fins que els fan fora. Però els ibers continuaven existint i, evidentment, treballaven esclavitzats o pels gots. De fet, els gots tenien dues lleis, la llei pels gots i la llei pels ibers. Això és interessant que se sàpiga. Per tant, no s'aplicava la mateixa llei als gots que als ibers, que eren els naturals de la península ibèrica, d'acord? Perquè els gots doncs, tenien un privilegi, perquè eren els que havien conquerit la península. És una mica el que passa ara amb Catalunya i Espanya, no? Que els espanyols hi apliquen una llei i els catalans una altra. I per això nosaltres anem a la presó pels fets que un espanyol no hi aniria. Per posar un exemple, diguéssim, actual.
Jo em perdo en tot això, però només hi ha diverses pistes que em semblen molt suggerents. Una és això, de que la relació entre príncep i rei, al marge que hagi pogut canviar la concepció a través dels segles, m'estàs donant elements per veure si acabo d'explicar-me com és possible que el Principat de Catalunya conquesta València i genera el regne de València. I conquesta Mallorca i genera el regne de Mallorca. Si el Principat fos menys, que és el que se'ns ha dit fins ara, que rei, el menys no pot generar el més. Bé, però això és diferent, perquè això ho fa Jaume I el Conqueridor per donar satisfacció als seus fills. O sigui, la tradició franca el que fa és que es divideix l'herència entre els diferents fills. O sigui, no s'ho queda tot un fill, sinó que es parteix. Aleshores, Jaume I el Conqueridor, i això ja ve del temps dels carolingis i dels francs, vull dir, això és una tradició que tenen, el que fa és dividir tot el que ell ha acumulat entre els seus fills, i aleshores, per no fer menys a cap fill, doncs crea aquests regnes. Sí, però són regnes que crea Jaume I el Conqueridor com a rei d'Aragó. Però el Principat de Catalunya, la importància del Principat de Catalunya és que està relacionada amb el regne franc. Per això creen un regne i no un, creen un principat i no un regne. Perquè ells no volen trencar amb el regne franc. Perquè què hauria passat si els comtes catalans haguessin creat un regne? Que possiblement doncs els francs els haguessin atacat i els haguessin dit: ei, vosaltres sou un regne independent, ja no teniu res a veure amb nosaltres, doncs us ataquem i ara manem nosaltres. No, ells van dir: no, som un principat. Estem dintre del regne franc, d'acord? Som aliats vostres, però som sobirans alhora. D'acord? O sigui, la jugada política i estratègica dels comtes catalans és boníssima, perquè ells tenen dos exèrcits fabulosos, el dels sarraïns al sud i el dels francs al nord. Si ells s'independitzen així a la brava i diuen: ei, ara nosaltres som independents com a regne, els esclafen en dos dies. I per tant ells tenien que tenir una jugada estratègica per sobreviure. I la jugada estratègica quina és? Fer-se principat. Perquè el principat no trencava lligams amb la noblesa carolíngia ni franca. De fet, amb el Tractat de Corbeil, el 1258, amb Jaume I el Conqueridor i el rei franc, el que s'estableix és quines terres es quedaran els francs i quines terres es quedaran els catalans, però de bona voluntat. Fins i tot el rei franc es casarà amb una cosina de Jaume I el Conqueridor. Imagineu-vos fins a quin punt va ser un pacte amistós. Ell neix a Pompeller, per exemple, però una cosina seva es casarà amb el rei de França. O sigui, per aquest pacte, vull dir que ens han volgut fer creure que els catalans trenquem amb els francs. No, si haguéssim trencat amb els francs haguéssim tingut problemes amb ells i no en tenim, no en van tenir cap durant l'edat mitjana. És que són el mateix poble. Clar, són famílies. A veure, és com els belgues, és per entendre'ns, és el mateix que els hi passa als belgues amb els francesos. Els belgues amb els francesos es consideren cosins germans. Doncs els catalans amb els francesos i amb els belgues són també cosins germans. Els francesos deixen anar la revolució francesa. Bueno, sí, exacte. Exacte, per puntualitzar, amb els francs. Doncs és el mateix. Francs vol dir lliure, eh? Clar, perquè en l'època, exacte, perquè en l'època romana hem de pensar que no existien més que gals. I eren gals de la Bèlgica o gals de la Cèltica, però eren gals i eren tots cosins germans, m'enteneu? O sigui que simplement és aquest fet, ens han volgut trencar els llaços històrics amb els orígens. Però si no he entès ara malament el que acabes d'explicar, el títol rei de Mallorca o de València seria de menor categoria que el títol rei dels francs. Però és que no depenia, o sigui, el títol de rei de Mallorca dependria de la corona aragonesa, d'acord? O sigui, Jaume I era, a part de comte i príncep de Catalunya, a part d'això, ell, a més, era rei de la corona d'Aragó. Aleshores, com ell, rei de la corona d'Aragó, ell crea aquests regnes per donar satisfacció als seus fills. Simplement per això. Simplement per això. Perquè no vol doncs, que els fills es barallin pels territoris. Però això també ho fa
Lluís el Pietós. O sigui, Lluís el Pietós divideix en tres parts, que és la divisió que després conformarà Europa, divideix en tres parts el seu regne. I una part serà Lotaríngia, que és la part central d'Europa, una altra part seran els francs de França, que serà Carles el Cap, i una altra part serà el regne alemany. O sigui... Aquesta composició que has fet tu per explicar el terme Catalunya, sí, creus que també és vàlida per explicar la Catalàunia de la Bèlgica Segunda? Perquè clar, els noms són molt similars. Vull dir, seguiria la mateixa lògica, en el fons? Perquè clar, en el fons també seria una terra de caps. Bé, els catalauni eren eren la tribu dels millors guerrers i segurament eren un apèndix dels rems. Com he explicat abans... El nom creus que s'ha generat abans o es pot haver generat a dalt i haver baixat? És que la importància del nom és que és de la cultura celta d'aquell territori. O sigui, en aquell territori existia aquest nom que es deia Càtal i que era el cap de guerra. O sigui... però Juli Cèsar parla dels catalans. Sí, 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 sí. Diu, allà hi ha un poble que és un català. Sí, sí, però... I hi ha unes 12 fonts que més hi tenen els catalans. Sí, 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 però ells s'estan referint, ells quan es refereixen als catalauni, d'acord? Amb les fonts clàssiques llatines es refereixen a les batalles que es fan allà, en aquell territori, d'acord? Perquè pensa que els catalauni i els rems es federen amb Roma. O sigui, són aliats dels romans, d'acord? De fet, és a partir de Juli Cèsar que són federats a Roma. Fixa't una cosa, els Helvetii baixen i formen l'Helvècia. Els Veneti baixen i formen el Veneto. Els catalani baixen i formen Catalunya. És que... Sí, però no només... Ja existien, els... sí, però... sí, però... els Helvetii i els Veneti, que també hi ha... Sí, però no només eren els catalani els que formen Catalunya. O sigui, van ser els catalani, van ser els Rens, van ser els Suessons, van ser tots aquells de la... aquella Austràcia... Sí, però el nom... que era... el nom. Sí, no, el nom prové d'allà. És molt poc probable que potser s'hagi format a dalt, seguint la mateixa estructura. Sí, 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 sí. Vull dir que el que jo intento dir és, no té per què haver-se format a baix, es pot haver format a dalt i haver baixat. No, clar, és que és així. Perquè la lògica és la mateixa. No, no, és que els fets històrics són així. Els fets històrics és que venen del nord a alliberar el sud. Això és incontestable, vull dir, no hi ha cap acadèmic que digui el contrari. Del nord alliberen el sud. I és així perquè els sarraïns estan posant en perill tot el continent europeu. I per tant els han de frenar, i per això Carles Martell els atura. Perdó? I per culpar tots els altres, els boscos també baixen. Clar, baixen. Clar, sí, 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 sí. El Renier diu que és perquè per allà venen els alemanys que els empenyen cap avall. Bueno, per la raó que sigui, la qüestió és que no baixen sols els catalans, que baixen tots. Clar. Baixen tots de cap avall. Potser es venien a la platja, vés a saber. Però el costat és que baixen tots, i, excepte els catalans, els catalans no baixen. Clar, aquí és on hi ha el tema polític. Clar, perquè ells... baixen igual que baixen els altres. Clar, perquè ells el que... A veure, penseu que els catalans som un poble doncs, que ha volgut ser silenciat i anorreat durant segles. I aleshores, esclar, no els interessa que els catalans tinguem aliats. Ara imagineu-vos que a França i a Bèlgica arriben a la conclusió de que els catalans són germans i no són una cosa estranya. Ostres, tindria un problema a Espanya, perquè Espanya veuria que els catalans tindríem la simpatia doncs, de dos regnes, en aquest cas un regne i una república, doncs, importants, no? I ja tenen un problema amb els belgues. Ja tenen un problema amb els belgues, no? Mira, fan preguntes... Sí. Antoni Sánchez, que és el que t'ha tret abans el tema de la marca hispànica, sí, diu, així podríem dir que els carolingis eren els dirigents i la massa poblacional eren ibers hispano-romans gots? Bé, la marca gòtia anava des de Catalunya fins a Galícia, d'aquí que el camí de Sant Jaume fos promogut pels carolingis i tota la zona nord de la península dirigida pels gots sota poder carolingi. Bé, els que dirigien eren els carolingis. El que passa que aquí s'ha volgut fer una disfressa de que hi havia moltes persones que eren realment carolingis que eren gots. Però realment no. Realment són els carolingis els que dirigeixen la marca hispànica i els que estableixen els comtats catalans.
El que passa que durant molt de temps s'ha volgut fer creure que el comte Baró, per exemple, doncs, era got. I després s'ha descobert documentalment doncs, que no, que era un fill de Guillaume de Tolosa. Per tant... I a l'Edgar et pregunta, sí. M'agradaria saber si la religió catòlica ha tingut més pes a la sobirania catalana o a l'Espanya conservadora. Bueno, però la religió catòlica a l'edat mitjana tenia un pes a tot arreu. A tot arreu. Catòlic, catòlic. Hem de pensar, per exemple, que hi havia, ja ho he dit abans, al regne romano-germànic hi havia 52 principats. 52 principats sobirans com els de Catalunya. Que tenien, que a més, molts d'ells eren principats episcopals. O sigui que un bisbe, alhora, era comte i bisbe. I podia administrar les terres tant civil com militarment i, a més, de forma sobirana. Xalons, Reims, Lieja, hi havia un fotimer Paderborn, també era un principat episcopal, m'enteneu? En el cas català, els comtes no eren bisbes. Però, com sabeu, la Generalitat de Catalunya per qui estava governada? Per canonges, que eren eclesiàstics. D'acord? Per tant, estem reproduint el mateix format carolingi dels principats episcopals. L'única diferència és que els nostres comtes no es van fer bisbes i van utilitzar els canonges per administrar l'administració civil de Catalunya. Però tots els nostres presidents de Catalunya, Pau Clarís, per exemple, era un canonge. I el Calarova també. Eren tots, sí? Perquè alguns sí que m'havia adonat. No, tots eren canonges. Per això, on residien era el Palau dels Canonges. Si tu vas al costat del Palau de la Generalitat i al Palau dels Canonges, doncs allà és on residien els presidents de la Generalitat. I tots eren canonges. Per tant, es reprodueix el mateix model carolingi dels principats episcopals, però amb la petita diferència de que els comtes ja no calia a Catalunya que fossin bisbes. Que això de ser bisbe doncs, tenia les seves connotacions, no? O sigui, però és així. Però, per tant, podem tenir la conclusió que l'origen, com dius tu, la paraula és la paraula càtal. Sí, és la paraula és càtal. Càtal, perquè clar, el que deia la Niara, doncs, catalaunis. L'origen és càtal igual. Càtal. És que ve de la cultura celta. Ve de la cultura celta. Igual que intentar catòlic. No serà també? Bueno, el terme... Aquesta ja seria una altra conferència. Aquesta seria una altra conferència que hem de desenvolupar un dia. Perquè si el groc i el vermell... Sí. No seria el revés. De fet, us puc ensenyar una imatge? Em pots deixar... Espera't, el PowerPoint? Sí. Espera, que te l'obro. Mira, us ensenyaré una imatge que trobo molt interessant, que parlem ara de la religió, de l'Església cristiana i catòlica. Vosaltres sabeu que els papes els nomenen amb un conclave, no? De vegades passa doncs, que no el poden nomenar perquè no hi ha aspirant i aleshores queda desert el papat. Quan això passa... Doncs hi ha un escut, perquè els papes ara actualment tots tenen un escut, d'acord? Un escut d'armes. Doncs quan això passa, l'escut d'armes del papat, ara us l'ensenyaré i veureu quina cosa més curiosa. Això no us ho he ensenyat abans, però com que veig que teniu interès... A mi em sap greu per tu si tens pressa. No, us ensenyaré aquesta perla. Mira, per exemple, aquesta també és interessant. Aquest és l'escut d'armes de la casa d'Ibelin. Aquest és un territori conquerit durant la primera creuada a Jerusalem. I aquest és l'escut que creen per aquest territori. Per tant, ens dona a entendre que els creuats també portaven aquests colors. D'acord? A veure si us el trobo, aquest que us volia ensenyar. Bueno, aquest també és interessant, però... Aquest. Els papes carolingis. Veieu aquest escut? Aquest escut amb les quatre barres, doncs aquest és l'escut quan el papat té la seu vacant. Què vol dir? Que no té papa. Doncs que durant els dies que encara no han triat papa, però el papa és mort, està vacant, d'acord? Doncs aquest és l'escut que tenen. Amb les quatre barres.
I hi ha moltíssims papes que tenen doncs els colors en el seu escut d'armes, que tenen els colors de Catalunya, perquè són els colors doncs, de la cristiandat, de Roma, etc. I el mite català diu que Pedro el Catòlic entrega al papa aquests colors. És el mite català. No. Això són lleis... No, sí, però Pere el Catòlic també mor a... Mor a la batalla de Muret defensant els càtars. Els càtars. Que són vassalls... Exacte, que són vassalls d'ell. Per tant, molt catòlic no era... I aquest era un dels colors, perquè jo no sabia que era el vermell i groc, el de l'Imperi Romà. Sí. I llavors hi ha altres països o altres estats que hagin agafat el vermell i el groc com hem fet nosaltres? Se't sona algun altre que tingui només aquests dos colors? Sí. Mira, per exemple... Així de llars, nosaltres no tants, eh? Ara, potser només vermell i groc, bueno, Bogotà mateix... Però per exemple, Europa, perquè allà ja s'exporten els colors. Posaré un exemple fàcil. Alemanya, per exemple, té tres colors, no? Si no recordo malament, que és el groc, el vermell i el negre. Mm. I afegeixen un altre color. I així hi ha molts països que incorporen el groc i el vermell i un altre color per distingir-se. Però tots aquests... Bueno, per exemple, Andorra té els nostres colors, això és indubtable, que també són d'origen carolingi, els andorrans. O sigui que l'origen carolingi de Catalunya està sota cap mena de dubte, i l'origen de Catalunya és la paraula càtal. Això és el que jo crec que és més important que s'entengui. I el seu significat, doncs, jo he exposat tres teories, tres possibilitats, però jo crec que totes tres són compatibles, eh? Tant terra de líders com terra de... generals com terra de carolingis. Totes tres possibilitats són perfectament plausibles perquè és un terme inventat per la nostra reialesa que vol identificar-se dintre del món carolingi i vol explicar al món d'aquella època, de l'edat mitjana, doncs que som sobirans però que tenim aquesta identificació. I evidentment una identificació que agradi als nostres veïns, perquè si no ens haguéssim posat en contra d'aquests veïns i els necessitàvem. Hem de pensar en política, hem de pensar que en l'edat mitjana també es feia política i els comtes catalans també tenien els seus problemes amb els del sud i amb els del nord i aleshores havien de fer alguna cosa però que no els posés en la picota perquè si no desapareixien. I per tant doncs van trobar aquesta solució que, mira, vulguis que no, va funcionar. El que he sentit avui m'anima a recuperar l'H, tu, i posar Catalunya amb l'H, no? Exacte. El Pompeu Fabra va eliminar l'H com una modernitat, a més ho va fer com una modernitat, perquè com que era un H muda, per exemple, Vic també s'escrivia amb H. L'H muda, com que no es pronunciava, doncs com una modernitat va dir, doncs ja no cal posar-la. Doncs era un signe distintiu de Catalunya. Dani, recuperem l'H. Vinga, va. Moltíssims textos de banda, com que ho fa bastant amb l'H. S'escriu molt amb l'H. Sí. I és que és un signe distintiu del nostre origen. Per aquest motiu no l'haurien d'haver perdut mai. Bueno, per aquest motiu recuperem-la. Doncs mira, d'aquesta conferència ja ha sortit la voluntat de recuperar l'H muda com a signe distintiu de Catalunya. I de recuperar la llibertat l'abans possible. Exacte. Doncs vinga, moltes gràcies a tots i fins la propera. Molt bé.